Som a punt de reviure un dels moments més recordats pel barcelonisme en els últims anys. Estem parlant del partit de tornada de la semifinal de la Copa d'Europa, temporada 85-86, entre el Futbol Club Barcelona i el Göteborg de Suècia. Un partit en el que el Barça havia de remuntar el 3-0 del partit d'anada, una cosa que semblava pràcticament impossible. Després de l'exhibició de força, de potència, d'agressivitat del conjunt suec en el partit jugat a Göteborg, però el futbol té aquestes coses i té aquests moments màgics que ens va oferir l'equip que aleshores entrenava Terry Venables en un partidàs en un estadi que presentava aquest esplèndid aspecte. Ens acompanya un, si se'm permet l'expressió, i el tòpic també, mestre de periodistes, una persona que va cobrir aquell partit i altres, però sobretot aquell partit pel diari Mundo Deportivo, i que va viure ben de prop tot el que va generar al voltant d'aquell maig inoblidable. Andrés Estruells, gràcies per acompanyar-nos. Què tal, com estem? Jo no sé si vostè ha vist aquest partit una altra vegada. Jo l'he vist de vostè, que ja el de mestre ja sona malament. Molt bé. I el de vostè, horrorós. Jo no sé si tu has tornat a veure aquest partit. Jo és el segon cop que el veuré ara. El vaig veure in situ en el seu moment. Quin record té? Espectacular, espectacular. Estem a punt de veure un gran espectacle. Jo crec que és l'Euronit més màgica del Camp Nou. Durant molts anys el referent era la famosa remuntada davant de l'Anderlecht i el gol de Torito Zubiria, i quan va arribar aquest partit va trencar tots els esquemes i tots els records. Era un partit que va ser una unió de circumstàncies i una convergència de factors favorables i que van permetre una remuntada aquesta ja no històrica, no, sí, autènticament inexplicable, quasi diria jo. Veiem els capitans de tots els equips, Jorge Ramón Aleixanko per part del Barça i el porter Bernerson per part de la Göteborg, i l'àrbitre Paolo Casarín, tot un clàssic. Fixa't tu que el partit d'anada va acabar 3-0 a favor del Göteborg. Aquí a Barcelona va veure una emprenyada important. Sí, va jugar molt malament aquest partit. Molt malament, molt malament. I a més el Göteborg va ser molt més equip del que s'esperava. I aquí la tornada va ser molt escandalosa. Jo recordo articles d'opinió tremendo, diem que 4 cuiners i 2 fusters ens havien deixat en ridícul. Clar, estem parlant d'un equip semiprofessional. Semiprofessional, sí, tenia molts amateurs a les seves files encara. Recordem les alineacions. Que va ser els últims ja, perquè a partir d'aquest partit ja van ser supercotitzats i fins i tot algun d'ells va acabar el Calcio a preu d'or. Era un gran equip el Göteborg, eh? Jo volia dir-te que ha passat, malgrat això, el Camp Nou es va omplir, com pots veure, hi havia un ambient de gala. I s'havia creat una mena com d'ambient que és possible el miracle, perquè a més pocs dies abans s'havia guanyat el València per 3-0, amb un partit molt important de Lliga i tal, no? Sí, el dissabte anterior. I aleshores les firmes opinadores de la ciutat deien, home, si s'ha guanyat el València es pot guanyar el Göteborg i fer el miracle, i es va fer. Efectivament, acaba de començar el partit. Recordem les formacions de tots els equips que han vist vostès sobreimpressionades a les seves pantalles, amb Urruti com a porter del Barça, el posat Javier Urruti Coetxea, amb el número 2 Sánchez, amb el 3 Miguel i amb el 4 Julio Alberto, amb el 5 Víctor, amb el 6 Aleixanko, amb el 7 Carrasco, amb el 8 Schuster, amb el 9 Pichi Alonso, amb el 10 Esteban i amb l'11 Calderé per part del Göteborg, amb Bernerson a la porteria, en Roland Nilsson com el 2, el 3 Larsson, el 4 Svensson, el 5 Fredriksson, el 6 Andersson, el 7 Stefan Pettersson, amb el 8 Tord Holmgren, amb el 9 Tommy Holmgren, amb el 10 Johnny Ekström, segurament el jugador més talent d'aquest equip, i amb l'11 Torbjörn Nilsson. El partit que ha començat, ja hem vist que ràpidament el Barça buscava marcar el més aviat possible. La consigna era arribar al descans amb un o dos gols a favor. Això mateix. Fixeu-vos que a favor dels mèrits del Barça eren temps en què res més es podia jugar amb dos estrangers. I les dues estrelles d'aquest Barça, naturalment, eren Schuster i era Archibald. Però Archibald no jugava. Això mateix, un davanter que va portar l'entrenador Terry Venables. Aleshores, l'Archibald estava lesionat i no va poder jugar, i Schuster va jugar o amb angines o... No em pregunteu, però jo crec que era un handicap físic. I aleshores, clar, era un equip pràcticament
nacional, no? Sí, Schuster va ser dubte fins última hora per un quadrifedre a causa de les angines que va patir aquella mateixa setmana. Finalment va jugar, aquí el veiem, Archibald amb problemes musculars, que va arrossegar també durant tota la temporada, no va superar la prova i no va jugar. Va ser un hàndicap perquè era el davanter de referència. I en aquest cas, com són les coses, Pitxi Alonso, que pràcticament no havia comptat amb els plans de Terry Venables durant tota la temporada, va sortir a 12 titular. No havia res de bon feeling entre el tècnic i Pitxi, i bueno, va sortir aquest partit que era el més decisiu de la temporada. Doncs falta que llançarà Larsson. Aquest jugador va estar en l'òrbita del Barça, li deu muntanya Larsson, quan es va lesionar Ronald Koeman. El Johan Cruyff va sonar com un possible fitxatge del Futbol Club Barcelona. Jo és l'equip més atlètic i més deportiu que he vist mai sobre un equip un camp de futbol. No va fer un bon partit d'aquell estadi, però si veiéssim el partit d'anada va fer una autèntica exhibició en un conjunt físicament superdotat i tècnicament ben dotat també. Ja ho veureu si no va fer res a l'estadi. No va fer res, que no va estar a l'alçada de l'exhibició del partit d'anada. Va tenir molt mala sort. I un gol anul·lat, que ja ho veurem. I un gol anul·lat, sí. Ramon Maria Caldera via aquesta passada llarga buscant Pitxi Alonso, que no arriba, molt difícil superar el joc aeri aquestes torres, tots ells superant el 1,80 m, i fixa això era tu, un obstacle dificilíssim de superar pel Barça. Fixa tu quin futbol de primer toc, estem parlant de 20 anys, Més 25 anys potser enrere, i fixa tu quin joc més modern, el primer toc, triangulant, avançant en triangle sempre, era una meravella d'equip. Clar que el Barça, la vieja guàrdia de Barça va treure tot el seu carisma i tota la seva personalitat, els Esteban, Carrasco, Alessanco, d'Urruti no parlem, bueno, ja parlarem al final, que va ser impressionant. No? I un jugador que jo crec que a la història no li ha fet justícia, que és el Víctor Muñoz. Jo crec que Víctor Muñoz és un dels centrocampistes més extraordinaris que ha donat el futbol espanyol. El que passa és que com el seu futbol no era elegant, no era de filigrana ni de túnels. Va, costat de Schuster. Clar, aleshores se lo va quedar una mica com apagat, no? Compte aquesta falta favorable al Barça, que picarà al conjunt blaugrana. Col·loca la pilota Julio Alberto, també a prop seu, com sempre, les mitgetes caigudes, Ramon Maria Calderé. Com animar el públic aquell partit. Atenció, que pica la falta Julio Alberto, la pilota cap a la frontal de l'àrea petita, treu la defensa del Göteborg, que ja intenta muntar el contracop, però ràpidament el pressing que fa precisament Víctor Muñoz fa que recuperi la pilota. Ell solet podia amb tots. Jugador d'equip potser més valuós que he conegut, o dels 10 millors jugadors d'equip que he conegut en la meva vida. I no se l'ha reconegut la història. Sánchez envia la pilota cap a la frontal de l'àrea gran, no pot repitxi Alonso, la pilota a les mans de Bernason. Ells juguen amarradets, un 4-5-1 molt, que ara resultaria molt modern. I clar, ells jugaven amb una sensació de que el 3-0, de que estaven fent un protocol, m'entens? De que no necessitàvem ni marcar ni res de res. Amb un 3-0, perquè l'eliminatòria estava decidida. Clar, aquí tothom una mica s'ha de confiar. El Barça s'ha de confiar pensant que amb aquell equip de passarells, de cuiners, de fusters i de mecànics, doncs teníem pràcticament un peu i mig a la final. No va ser així, i això demostra una vegada més que no hi ha rival petit quan estàs a la semifinal de qualsevol competició europea. I els suecs també van venir aquí pensant, després de l'imatge van fer aquests llatins, doncs nosaltres aquí aguantant ben defensa, un contracop ho tenim solucionat, doncs no. Pensa que el Göteborg un o dos anys abans havia guanyat la Copa de la UEFA, eh? Sí. Vull dir-te que tampoc era un desconegut. Un equip forjat per Sven-Göran Eriksson. Per Eriksson, sí, el gran entrenador suec. Compte aquí a la rematada de Víctor. Fora, perquè això t'aportaria el partit. Dado Esteban, digo. Però aquest home també va donar-los. Carrasco també va estar inspiradíssim. Jo aniré amb Bayern. Tenia un mig del camp poderós al Barça, físicament molt dotat, amb Calderé, amb Víctor, Esteban, Schuster. Calderé és l'any del Mundial de Mèxic. Sí. Que Calderé va i es converteix en Calderesi. Calderesi, efectivament. I jo crec que Calderé va ser un jugador efímer per culpa de les lesions. Una autèntica llàstima, era un tros de mig campista. Però, vamos, era un fora de sèrie. Un fora de sèrie, autènticament. Un jugador molt intel·ligent en el terreny de joc, a més a més. No, i a més, amb velocitat, amb gol, amb sentit del companyerisme, era un jugador molt complet. Schuster sempre parlava meravelles d'ell i deia que jugava al costat d'un Calderé que sempre et busca, que et cuida les esquenes, que és intel·ligent, és un plaer. Compte aquí a Carrasco, que mira de fer jugada.
S'ha avançat massa la pilota i finalment arriba aquesta a les mans de Bernerson, tot i que l'àrbit acaba marcant falta, favorable al Barça, falta sobre Carrasco. Ja va ràpidament Schuster, l'especialista, en una falta perfecta per el migcampista alemany. El minut 6 de la primera part. Amb el marcador inicial d'empat, Sergio pica la falta Schuster, la pilota la tanca defensiva, recupera el Ros al Barça, mira fer jugada a l'extrem, li barra el pas dos jugadors, ho té difícil, però com a mínim n'ha tret un fora de banda que l'àrbitre no ha sancionat i surt a la contra a Gotteuer. Aquí era molt perillós, aprofitant sí. La velocitat dels seus puntes, però aquest és el famosíssim Ekström, una meravella de futbolista. I el va provar el Calcio després? Si no sí, no sí. Sí, home, va acabar al Milan sí. I a la Sampdoria abans, i va ser a més un jugador valorat, no fracassat el Calcio, sinó valorat. Aquella eliminatòria, aquella Copa d'Europa va donar a conèixer molts dels jugadors del Göteborg. Aquest home que li fan la falta ara, que s'aixeca, un tros de delantecentro, sí. Aquest va ser el malson a l'anada a Göteborg, el Nilsson. Efectivament. I aquest noi era cuiner. I a la tornada al Barça, molta intel·ligència, li va parar els peus molt ràpid, no? Ja no va ser el mateix. I d'això es va ressentir el joc de l'Ekström i de tot l'equip. Parlem de Torbjörn Nilsson. Quan juga Víctor Muñoz, supera Ekström, deixa enrere per Alex Sanko, fa un canvi de joc buscant Julio Alberto. Rep la pressió d'Anderson, supera bé Julio Alberto, el suec, combina bé en Calderé, que juga molt bé el primer toc. La passada Julio Alberto buscant Carrasco, avui menys enganxat a la banda, de fet el Barça jugava amb dos puntes, que eren Carrasco i Pichi Alonso, si us fixeu i un bé, pit molt al mig del camp. Si us fixeu bé, té un puntet britànic, el futbol del Barça, 4-4-2, molt del Terry, molt de primer toc i sortida ràpida, Clar, això, sobretot la primera temporada, va sorprendre molt el futbol espanyol. D'aquí que el Barça guanyés la Lliga amb una autoritat insultant, pràcticament. Atenció a la jugada del Barça, la rematada del conjunt blaugrana. Esteban, que ho ha provat, i ha atrapat Bernerson. El segon xut a porta i el segon d'Esteban. Efectivament, un jugador que també veia amb facilitat porteria. Molt ràpid. Svensson recupera bé. Ha durat el cos i li ha quedat perfecte. Aquí la repetició. No, s'ha creuat sobre la defensa sueca perfectament. Molt bé. I el passe de Calderé, sí. Perfecte. De gran jugador. Molt bé, Calderé, que a més feia una cosa molt ben feta, que era jugar el primer toc. I això, per desenvolupar defensa, és esplèndid. I Calderé aquí ho ha demostrat, la passada per aquest home, Àngel Alonso, Pichi Alonso, aconseguint el que volia el Barça, marcar aviat el minut 9 de la primera part, 1-0, i el públic, doncs, ràpidament, empantant el seu equip, veient l'opció del miracle. I a més, de moment, el Göteborg no està fent gran cosa, i el Barça tenia perfectament controlat el partit. Quina importància li donen les grades al gol, i els jugadors com s'abracen, no? Dius, és l'1-0 més celebrat de la història. Segurament. És l'1-0, però clar, perquè forma part del clima del partit i de aquesta ambientació que et deia jo, prematch. I clar, sabia que quan més d'hora arribés el primer gol, més s'obria la porta de l'esperança. Clar, més preocupació hi hauria entre els suecs i més marge de maniobra tindries. Aquí una bona acció de Migueli. Molt bé, home. Anaven a totes, absolutament. Però ja et dic, amb aquest puntet anglosaxó de futbol, d'anar per totes i pilota cap endavant. Un futbol molt directe. Molt directe, molt vistós. A mi no és que m'entusiasmi, però és molt vistós. Ben aplicat és molt agraït a l'espectador, també. Sí, jo estic entre el mig, no? Entre el sobeu aquest de la selecció espanyola, campiona d'Europa, i el futbol anglès de pilota cap endavant, jo crec que està el futbol realment meravellós dels brasileños dels 70. En definitiva, no descobreixo res. També és cert que
tota filosofia, tot sistema ben aplicat és espectacular. Tot sistema i tota filosofia mal aplicada avorreix les ovelles. Evident. El futbol de toc, si no té verticalitat ni velocitat, és molt avorrit, i el futbol directe, per imprecís, doncs tampoc no porta enlloc, perquè tenen imprecisió en les passades llargues, en el desmarcatge desintel·ligent, en una sèrie d'automatismes que, ben aplicats, són esplèndids, mal aplicats, doncs, són un futbol rústic, un futbol pedra, que també avorreix les ovelles. No era el cas d'aquell Barça, que a menys durant dues temporades va aplicar bé la filosofia de Terry fins que les cames dels jugadors van aguantar i físicament van dir prou i van començar a venir les lesions i altres coses. Sí, molt ben dit. Jo crec que va ser un problema muscular, la crisi de Terry. Van rebentar tots. Sí. Atenció a aquest córrec del primer del partit, difícil una vegada més superant el joc aeri aquestes torres sueques. Julio Alberto, però des de fora, l'estil Juventus, no ha tingut tanta sort ara. I finalment la rematada del fugós lateral blaugrana ha sortit per damunt de la porteria del Göteborg. El públic aquí ja estava il·lusionat, ja estava molt ficat dintre del partit. A la tribuna havia un ambient molt calent. Encara no es dava crèdit al milagre. No pensaven que quedava moltíssim per fer. Que era molt... Aquí, clar, també jugàvem un factor en contra horrendo, que era un gol suec, et matava. Un gol del Göteborg et matava perquè t'obligava a fotre 5, m'entens? I aleshores tenies que jugar amb un equilibri de forces molt difícil. Però aquí la gent, se l'havia, com he dit abans, se l'havia obert la porta de l'esperança. Recordem que en l'eliminatòria anterior de quart de final, el Barça també va tenir un os, Déu-n'hi-do, per superar, que va ser la Juventus. La Juve, sí. Efectivament, aquí vam guanyar per 1-0, ho comentàvem ara amb el gol de Julio Alberto. I l'orella d'Archibald va ser providencial a l'estadi de la Juve, marcant el gol de l'empat. El famós partit del Pacioni. Nosaltres a la redacció el recordàvem com el partit del Pacioni. Pacioni era un dret de centro que va sortir de titular, que va fallar com un mitja dotzena de gols. No va aixecar el cap mai més a la vida. No, i va desfilar per un parell de clubs. I jo crec que aquell home va quedar traumatitzat. Doncs el Barça es va desfer de la Juve i el Göteborg d'un sorprenent Aberdeen, que va arribar fins als quarts de final de la Copa d'Europa, i el Göteborg es va classificar pel valor doble dels gols marcats fora de casa, perquè va empatar a 0 a Suècia i va empatar a 2 a Escòcia. És cert que aquell Aberdeen era un equip molt més potent de l'Aberdeen dels últims anys. S'havia carregat el Barça un any després. El va carregar el Barça, no ho recordes? El Dundee United va ser aquell equip. Ai, sí, el Dundee. L'Aberdeen és el de la final de la Recopa del Madrid. És de la final de la Madrid, perdona. D'allà va sortir l'Archibald, entre altres. M'he confós, sí. I jugava Gordon Strachan. Bueno, pero vamos. Sí. Si el futbol escocès era una altra història. La mateixa filosofia d'equip i la mi... el mateix tipus de jugador. Sembla que s'ha estirat una mica més al Göteborg, intentant buscar aquest gol que comentava l'Andrés, que ens hagués deixat absolutament fulminats. Psicològic. Aquí Urruti demanava calma, eh? Sí, d'aquí al final del descans ja la cosa s'equilibra molt, eh? Perquè el Barça veu que ho pot fer i allò que acabo de dir, que no pot encaixar un gol. Clar, el que passa és que també ara què fas? És a dir, aquell moment d'incertesa en el que dubtes si anar pel segon... No, control. Sí, controlar, i llavors potser quan no t'acabes de decidir és quan el rival se't puja a les barres, com ara ho intenta fer el conjunt del Göteborg en aquesta centrada de Holmgren, molt passada buscant el segon pal per on pujava Ekström, i ha estat bé ara aquí Tente Sánchez allunyant el perill i enviant la pilota fora. Hi havia un entrenador a l'estadi, més de 100.000 espectadors, no? I que havia una agulla. Recordem que aquella època, clar, les generals eren dempeus i la capacitat era molt superior a l'actual. Comentaves el micròfon tancat, lo bonic que quedaven les bengales. Lo qual, sí, però això no ho podem... Avui dia ho diem i és com es diu això, apologia de la violència. Efectivament, estem parant... Que ningú s'ha... Apologia a la violència, si ho diem. Gran post de fum de colors, que a aquella època i les coses... Era molt bonic. Era així, i si volen ara poden consultar fins i tot l'hemeroteca magnífica del Mundo Deportivo per veure cròniques de l'època amb aquests ambients, efectivament. Sobretot que es van començar a posar molt als camps italians, que eren festivals multicolors, i tothom lluava allò fins que, desgraciadament, una cosa que no era una bengala, sinó que era una bengala de senyals, aquells quasi coets... Marítims, va... provocar la mort d'un nano a Sarrià i va prohibir, en el fons, amb bon criteri, aquest tipus d'artilugis, perquè, a més, ja no és que siguin objectes
allò perillosos perquè poden fer mal a algú si no pots provocar algun incendi, en fi. Total, que allò era molt bonic, però es va demostrar que era perillós. Espera, que a mi em sembla que hi ha una ocasió perillosa, aquesta falta que llançarà Larsson. Perillosa, favorable al conjunt del Göteborg, per damunt de la porteria d'Urruti. El partit va causar una expectació excepcional a tota Europa. A la llotja no l'hem vist, estava el príncep Alberto de Mònaco, que ja saps que és un gran aficionat al futbol. I bueno, era una nit de gala, d'absoluta gala, al Camp Nou. No es va arribar allò d'omplir de gom a gom, però va ser una entrada espectacular i un ambient... Fantàstic, sí, sí. Fantàstic. Jugarà el Barça, Talina Aleksanko, la passada llarga, buscant la desmarcada de Pichi Alonso, que va fer un far de córrer, va quedar fosa, a més a més Pichi, l'entrada d'aquí dura de Carrasco, marcant també la línia, i finalment l'àrbitre ha marcat fora d'anda pel Barça. Calderé per Aleksanko, a punt de perdre Aleksanko, la perd, contracop del Göteborg, com corre Vigo, la passada llarga, bona anticipació, boníssima de Tarzán Migueli, quin tros a central i deixant ja curt per Aleksanko, que busca l'espai, llàstima que la passada no està precisa per Lobo Carrasco, és fora de pel Göteborg. De nou pressionant Víctor, problemes ara pel Göteborg per intentar sortir amb pilota controlada, perquè el Barça tenia jugadors físicament molt poderosos que, mirin, on pressionaven a la mateixa defensa del conjunt suec. Molt, tenia un mig del camp magnífic el Barça d'aquella època. Schuster. Un mig del camp fantàstic. Esteban. Passada, com veiem, el Barça no elaborava massa el joc al mig del camp, buscava ràpidament les passades cap als homes a dalt. El Barça estava defensant el seu 1-0 i si sortia la possibilitat de contracop, pilota llarga. Efectivament. Nilsson. Molt bé, Schuster posant el peu, la pilota però la recupera el Göteborg. Bé, bé, bé la feina ara de Tente Sánchez. Robant l'esfèrica, jugant l'enrere per Javier Urruti. Obertura d'Urruti ràpidament per Julio Alberto, que puja amb velocitat. Bona passada per Carrasco, que li ha enxugat un sai. Jugada que no està massa clara. No. Pues era perfecte. Sí, va, s'anava sol. S'anava sol. De totes formes, no es queixem de Casarín, eh? Fins no. Ara, no. No, no hi ha hagut cap jugada polèmica i les que hi hauran, doncs no podem tenir cap queixa, tampoc. No. Va, sí. No es va perjudicar precisament. Calderé. Per Víctor, ha perdut Víctor. Això és el que a vegades encaspava una mica el públic, eh? Aquestes pèrdues de pilota. Però bé, també ha rebut una bona pressió i és difícil superar Anderson. Ja fora, anda. Favorable al Göteborg, que s'ho agafa en calma. També el resultat, tot i que desfavorable, doncs el classificava per a la final. I no tenia massa pressa. Migueli passada de nou cap a Carrasco, que corre entre dos adversaris. Bona anticipació de Bernerson, que atrapa la pilota. Al minut 20 d'aquest primer temps, el Barça guanya per 1-0. Marcat Pichi Alonso al minut 9. Després de rematar una bona assistència de Calderé. Ha estat tot el joc, sí, Calderé. Fixa't que... Ara jo crec que el Barça abusa. En aquesta fase del partit, està abusant, eh? Del passe vertical, la profunditat, perquè ja el llança des de la pròpia defensa. Això es va acusar en properes temporades, eh? Perquè sobretot quan Schuster va ser apartat de l'equip i al mig del camp era molt més físic, menys tècnic, que aquest actualment, doncs ja les passades des de defensa fins a l'atac eren unes constants. I compte que hi ha falta perillosa favorable al Barça. Picarà la falta Schuster. Pica Schuster, l'ha rematada fora. Es lamenta Miguel Bernardo Bianchetti, que l'ha tinguda en aquesta jugada. Quina planta la de Migueli, eh? Quin tros de central. Estem parlant amunt d'un jugador de l'agenda, perquè aquí ja és bastant veterano, no? Sí, sí, ja passava els 30 llargs, eh? Passava els 30. I encara es feia respectar, mare meva. Que pensava entre mi dir que el... Iniesta no podria jugar aquest partit. I si l'Iniesta no el pot jugar aquest partit, és que
és que aquest futbol està ja periclitat. Perquè hi ha pocs equips jugant així. Sí, pocs equips. Perquè també és cert que el màxim exponent, que era el futbol de les Illes, amb l'obertura del mercat, amb la proliferació de jugadors del continent, d'entrenadors del continent, doncs ha tingut la sort de mantenir algunes essències del futbol de les Illes amb un altre esperit de qualitat tècnica, de rigor tàctic, de fantasia del futbol europeu. Aquesta ha sigut la gran ocasió del Göteborg. Quina gran intervenció d'Urruti. I quina oportunitat del conjunt suec. A l'esquerra, ja l'he vist, i l'ha blocada. Bueno, no ha arribat a blocar-la, però... Bé, l'acció repetida. Déu-n'hi-do, la canonada. Li dona l'home que ve de cara. Duríssim el xut, eh? No sé si ha estat de Holmgren, mentrestant aquí el Barça reacciona Pich Alonso, que intenta rebanyar la pilota que havia quedat mig morta dins l'àrea gran, treu la defensa del Göteborg i crec que serà córner favorable al Barça, que aquí ha superat un bon ensurt. Aquella jugada es veu la innocència pseudo-amateur dels jugadors suecs, perquè immediatament envien la pilota a córner amb un claríssim por cap a la davantera del Barça. També són conscients que en el joc aeri el Barça tenia poc a fer, perquè no tenia jugadors poderosos, excepte Alex Sanko i Migueli. El Migueli que pujava, ara se l'ha vist allà, primer pal. Això sí que ho assajava molt bé, Nebols, eh? Sí, la quantitat de partits que va guanyar de córner i de falta. Sí. Alex Sanko, que era un element importantíssim, aquest tipus de jugades, faltes laterals o corners, pentinant la pilota i buscant la segona jugada. Un equip, a més, el que li feia molt pocs gols. Un equip defensivament ben treballat. En aquest partit tampoc jugava Gerardo, que era el lateral dret titular. Compte aquí que es queda sol. Quina sortida d'Urruti. Ekström i Urruti, com sempre, rapidíssim de reflexes, evitant el que podia haver estat el gol de Nilsson. Déu-n'hi-do. Apreta el Göteborg, bona pressió ara d'Esteban, roba la pilota, la juga amb Schuster, contracop del Barça, se'n va el Schuster amb potència, velocitat, va pel terra, l'àrbitre no marca, sí, sembla que no marca, falta, però sí, finalment, hi ha hagut falta favorable al Barça. Quines poquíssimes faltes fa el Göteborg, ara tu posa't en guany un equip que ha de defensar un 3-0 a cap contrari, no deixaria ni que jugués la pilota. No deixaria cap ritme al rival. I en canvi ells, molt nobles, poquíssimes faltes, marcatge zonal. Caldaré que mira a fer la paret amb Víctor. Llàstima que la devolució és tan bona perquè la jugada era perfecta i el passadís magnífic. El refús llarg del Göteborg. Bé, Miguel amb autoritat, amb elegància, amb anticipació. Li roba l'esfèrica a Nilsson, la juga amb Alex Sanko, aquest per Julio Alberto. La passada llarga, busca Carrasco. Corre Carrasco, de moment no ha pogut superar Nilsson. Roland Nilsson i és el favorable per al Barça. El Lobo mira de fer jugada. Típica acció de Carrasco, fins a línia de fons de central. Li queda un pèl curta, no pot arribar Pichi Alonso. La pilota recuperada per Carrasco, la centrada no ha estat bona. I finalment, l'àrbitre surt fora. Un gran jugador Carrasco, el que se li criticava sovint, que no acabava de finalitzar les jugades. Sí, era un home que tenia o de boig o molts crítics, al Camp Nou i a la premsa. Amb una cintura magnífica. Era magnífic, una velocitat, una missió de joc meravellosa, però era un home que tenia tants detractors com admiradors. Això no és nou aquí, tampoc. Ni aquí ni a molts llocs, eh? Li faltava culminar una miqueta, jo crec. Segurament, però no es pot ser perfecte. Va ser el seu pecat. Si l'Adrup hagués tingut gol, per exemple... Actualment és un bon amic, bellíssima persona. Un gran futbolista, eh? I penso que tampoc se li ha fet massa justícia. Segurament. Però això és com tot, el jugador perfecte no existeix. Si l'Adrup, amb tota la qualitat que tenia, hagués tingut més gol, imagina't tu de quin jugador estaríem parlant. Imagina't, sí. Ho prova de nou a Göteborg, compte que aquesta jugada ha acabat amb un fora de joc. La pilota al fons a la porteria, la jugada estava invalidada. Feia estona i aquí el públic xiula Nilsson perquè ha seguit l'acció i ha acabat enviant la pilota al fons a la porteria. No era l'Ekström, era l'Ekström. Era l'Ekström, perdó.
L'àrbitre ha marcat la falta, la infracció, el fora de joc, però tampoc no li ha ensenyat targeta groga al jugador. Anderson lluitant amb Calderer, l'avantatge pel suec. S'endú la pilota Peterson. Obertura que talla Sánchez, molt bé Sánchez, la pilota queda dividida, la recupera el lateral català del Barça. Aplaudiments per Sánchez, Migueli. La passada llarga de Migueli, Pich Alonso a punt d'arribar a la pilota, finalment és Bernerson. Qui s'hi anticipa, quin far de córrer Pich Alonso, sí, buscant aquestes passades llargues, eh? Va acabar fos, com dius tu. Sí, no, va dir-ho que no, fins i tot crec que l'arga vestidor va tenir vòmits, en fi, estava absolutament destrossat. Tot just que digui el que digui, que no ho va ser, eh? Dels millors migcampistes que ha trepitjat l'estadi al Camp Nou en tota la seva història, estem d'acord? Jo, home, jo tinc una teoria que abans de la lesió de Goico amb el Goicoechea era el millor jugador que havia vist a la meva vida. Jo, un dels... Aquí hem tingut els que tenen alguns anys i hem vist debutar molts jugadors aquí a l'estadi. Fortunadament, gran jugador. Els millors del món, segurament. Sí. Un servidor recorda dos debuts que el van deixar impactat, impressionat, Roma, petrificat. El de Johan Cruyff, el de contra Romario, la Granada. El de Romario, no? El de Romario menys, però sobretot el de Cruyff i el de Schuster. El de Schuster va ser... Aquí a l'estadi, en un partit contra l'Atlético de Madrid. Va debutar al camp de l'Hércules i el primer partit de l'estadi del Camp Nou va ser un Atlético de Madrid que va guanyar el Barça, si no recordo malament, per 4-2, i Schuster va fer un partit amb 19 anys espectacular, que et feies creus de com aquell nano de 19 anys podria jugar amb la jerarquia, amb l'autoritat, amb el domini, amb... en fi, una autèntica meravella de migcampista. Compte que la falta... I ara el director de joc, arriba i moldre. Sí, sí, bé, 20 anys que encara no tenia. Un fenomen, la veritat. Jo l'he vist fer, abans de la lesió, autèntiques meravelles, i bueno, quan era amb 19 anys va guanyar la... l'Eurocopa, no sé si la va guanyar o va ser l'estrella, tinc el dubte. No, no, va guanyar l'Eurocopa a Itàlia. I aleshores es va emprenyar amb el Colònia. I no va tornar més a la selecció. Sí, sí, sí. Geni figura, per això. No va tornar mai més, se l'esperava al Mundial d'Espanya, sí, precisament, sí, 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 on havia de ser el gran líder d'aquella selecció i Cora de Schuster, que tenia i aquest per caràcter, una, doncs no va tornar més a la selecció. Personatge raro, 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 que diria un millor. Déu-n'hi-do, però ens quedem amb la seva extraordinària qualitat futbolística. Compte aquí a la badada, la pilota, els núvols, que ha fallat Holmgren. Perdó, Anderson. Que ha fallat, perquè aquí ja era el gol de l'empat. Estava absolutament sol, com s'empipa aquí Urruti. La reacció... I l'envia als núvols, La reacció impecable, com diuen. Ja ha passat, vamos, vamos, i a oblidar-se. La segona clara, clara que té el Gotebo. Ha tingut un fallo Julio Alberto, que va ser l'heroi de l'eliminatòria anterior davant de la Juventus. Sí. I era un dels moments més indiscutibles de Julio Alberto al Barça. Fins i tot, si la memòria no em falla, també va anar al Mundial convocat per Miguel Muñoz. Sí. Sí, va ser tenir un munt d'internacionals. Sí, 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 aquell Mundial, sí. I aleshores... Quines mans ha de Migueli. Sí. Que això hauria de ser tota la vida tercita groga, sí. L'àrbitre marca falta. No, no, jo em quedo bocabadat. Sí, sí. I res, veig que era l'arbitratge de... Però vaja, tota la intenció, eh? Sí, sí. Tallant una jugada contracop claríssim de Göteborg. Atenció aquí a Esteban Vigo, acaba perdent la pilota. L'àrbitre tampoc no diu falta, no marca falta. Les coses de Paolo Casarín. I finalment la pilota acabarà a les mans de Javier Urruticoche. Home, jo amb un sector de company de premsa feia un colla de calgote, vostè... que l'àrbit havia anat al Corte Inglés pel dematí i feien aquest tipus de xistes a la tribuna de premsa. Però amb el global del partit, tot el que es digui a favor del Barça en quant a mèrits és poc. La centrada de Julio Alberto no troba rematador. La premsa de l'època tenia fent la remuntada, sincerament. Sempre quan davant aquests partits, evidentment, omplint de titulars i arribarem. Però tu teníeu clar que era possible, tal com estava jugant el Barça, contra aquí a Carrasco! Bernerson l'ha tingut a Carrasco! A punt de marcar el 2-0. No teníem fe perquè nosaltres coneixíem el Göteborg més que l'afició i que la pròpia directiva. I sabíem que havia guanyat una UEFA, que era un equip compacte, que era un equip atlèticament impressionant, i no teníem fe. Això és la pura veritat. El que passa és que nosaltres vam ajudar molt els dies previs a crear un clima de... d'és possible. El Podemos d'aquesta darrera Eurocopa, doncs ho vam crear una mica.
aquest clima, no? Ja et vas dir. Sí, la victòria amb el València i otra noche mágica en el Camp Nou i acordar-nos de l'Anderlecht i van fer un clima molt maco. També des del club, Terry Bena molts va demanar el suport de l'afició constantment. Aquí veig titulars del Mundo Deportivo. El más difícil todavía de esta noche. Caldaré, que es va recuperar in extremis també d'una lesió. El jugador lamentava, tinc mala sort, Terry, prohibido rendirse. I a més, en una setmana en la que doncs, es va comentar molt, molt, molt la possible marxada de Terry Venables de nou al futbol anglès. Sí. Semblava que estava fet, que deixava el Barça, i crec que marxava al Manchester, si no em falla la memòria. Sí, bueno, clar, perquè ell era un triomfador. Sí, sí. Ell era un home que havia migrat aquí al Camp Nou i on no havia triomfat ningú, com aquell que diu, bueno, amb el prestigi de Núñez no havia triomfat cap entrenador. Efectivament. I arriba finalment, ahí, primera doncs... temporada i... I lliga. I lliga, i la segona, amb molts apurs i amb moltes angoixes, però una Copa d'Europa impecable. Déu-n'hi-do aquí el xut d'Esteban Riudà, però invalidada crec que per fora de joc, però l'ha tinguda Vigo, que és el tercer xut a porta que fa el Boquerón. Ara aquella setmana també va renovar el seu ajudant, Alan Harris. Era un temps de molta tensió, el Barça. Estava mancat de títols, Núñez era una presidència molt contestada. Fins a aquella temporada, com tothom sap, no havia guanyat cap lliga. El Madrid estava fora, el Madrid manava. Era la famosa decisió històrica de Hugo Sánchez, sí, que cadascú interpreta com vol, però jo sé que... Jo em crec la del Terry Venables. El Terry Venables arriba a Espanya i demana un davanter i aconsella Archibald, que és el que coneix ell. Quan porta una lliga a Espanya, veu que el monstre és l'Hugo Sánchez. Compte que aquí hi ha jugada perill, la rematada, l'Esperó, la pilota al pal, els jugadors que reclamen fora de joc, la pilota al fons a la xarxa i el gol que l'anula en retard. Aquí celebra el gol els jugadors, en Göteborg, els jugadors protesten i reclamen l'àrbitre que consulti amb el linisme, que era com es deia aleshores. És claríssim. El ocell previ és claríssim. Aquí la protesta és unànim. Tots els jugadors van a protestar a l'Inés, van a Casarín. Ara l'àrbitre diu que se'n vagin, que vol parlar amb calma amb el seu assistent aquí en la jugada repetida, la rematada inicial. Dijkstrom, el passe d'Ekstrom al pa, a darrere. I es queda Mursai. Després de donar passe, darrere es queda Mursai. I quan el remata... El gol d'Anderson anul·lat. I ara és quan l'àrbitre anul·la el gol del Göteborg. Fixa-li que van 5 minuts per arribar al descans. Què hagués passat, eh? Una jugada clau, psicològica i clau. Ara la protesta és dels jugadors suecs. Doncs el gol anul·lat. La televisió no repetia res, llavors, eh? No, era en altres temps, eh? No hi havia tantes càmeres, no hi havia la tecnologia actual. Ara veuríem 25 repeticions des de 3.000 angles diferents. Exacte. Estem parlant del 16 d'abril de l'any 1986. Sí, sí. I la televisió hi era en colors, com podem comprovar, però la tecnologia ni els mitjans per fer els partits doncs eren els mateixos, bàsicament perquè el filon del futbol com a màquina de fer negoci tot just començava a sorgir res de televisió, etcètera, etcètera. Pues tornant a lo que era el moment històric, hi ha que veure que res més havia dos estrangers per equip, com he dit abans, i que el Barça tenia capitalitzats pràcticament els millors jugadors nacionals, perquè veies que pràcticament tots eren internacionals i tenia un equip magnífic. Però que no acabava d'assolir aquests títols que mereixia. Per cert, que aquest partit no el juga un home clau a la temporada anterior. Era Rojo. Exacte. Sí, senyor, va no parar fa poc. A mi m'entusiasmava. A mi m'entusiasmava. Absolutament d'acord. Jo, fantàstic que no va tenir gens de sort amb les lesions. Mitja punta, jo crec que si els donessin ara a la selecció espanyola... Tenia tot, tenia tècnica, tenia velocitat, tenia xut, tenia caràcter. Era un jugador completíssim, Rojo. Completíssim. Era tot un líder i un golejador, a més.
que és molt difícil de trobar. Ja va com gol al Porto aquí a l'estadi, aquella mateixa Copa Europa, extraordinari. Sí, sí, però que ha trobat un jugador petitet, que és líder, bueno, que és Messi, era una... és el del Messi d'ara, era un projecte de Messi d'ara, com si diguéssim. Va amb el petitet, Mundial Juvenil, va ser juntament amb Maradona. No, el segon. Sí, el va segon ser, millor, després de Maradona. Després de Maradona. Efectivament, va caure sensació aquell jugador format al planter del Barça, Juan Carlos Pérez Rojo. I les lesions el va mortificar, pobre. Sí. I efectivament es va perdre aquell partit, també juntament recordem a Archibald, que era, insistim, el davanter de referència d'aquell Futbol Club Barcelona. Sí, però Archibald era un oportunista, eh? Millor que Pitxo Alonso, que aquesta nit no l'hagués fet. Segurament, això no ho sabrem mai. L'Àngel va estar magnífic. M'ha tocat, a més, l'Àngel és un tio amb un gran amor propi i ell es sentia molt maltractat per Bérebos. I era un home de molt amor propi i de demostrar que valia. I aleshores, després es va viure la gran polèmica que a la final no el va treure. El qual demostra que l'entrenador anglès sabria molt de futbol, però com a persona... psicologia humana, però poca. Sí, clar, això és com tot. Si ell considerava que el seu davanter referència era Archibald... Sí, home. Clar. Però si ha portat a la final un davanter amb 3 gols, no el pots deixar fora. Bueno, si jugues en 4-4-2, pots jugar amb 2 amb Pichi i Archibald davanter. Això s'explica, això sempre s'explica a mitjançant el resultat, vull dir-te, eh? Si hagués guanyat el Barça la final de Sevilla, jo no t'hagués fet a la vida aquest comentari. Però, dos gols Archibald. Estaríem parlant de l'heroi de Sevilla. Exactament. Però com va passar el que va passar, va sortir aquest comentari, que no és meu, era de moltíssima gent. Sí, però com, pot final... com pot deixar el pitcher a la banqueta a l'home que s'ha portat aquí? Hi ha una falta, era favorable al Göteborg. Ja exaurint els últims minuts d'aquesta primera part, el Barça guanyant per 1-0. Gol de Pichi Alonso, al minut 9 de partit. De moment el Barça aconseguint el seu gran objectiu, que era arribar al descans, almenys amb el marcador favorable. Aquest orsai del gol anul·lat... Que no l'han tornat a repetir. Que ja has vist que jo he saltat de seguida dient-lo. El que em queda de dubte és si és posicional o no. Clar, que estem parlant de l'any 86. Què passa amb els formadors posicionals? Clar, que no és mateixa l'apreciació que d'ara, eh? Clar, perquè és que ara no compten els posicionals. Aleshores sí que se sancionaven. Si no em falla memòria, però això ho han canviat diverses vegades al llarg dels últims anys. Fan el que volen. I aquella època em permetran el dubte, possiblement els formadors posicionals sí que eren sancionats. També la presa que hem tingut a l'única repetició del gol doncs no ha estat la millor per determinar si era o no orsai. En qualsevol cas, compta amb aquest xut, cap problema desviat. Bueno, però veus que els 10 minuts finals són d'un Göteborg que va a marcar i que va a solucionar el problema en què s'ha ficat per l'1-0. Ja ha vist els ulls en Llop i sap que amb un gol això està liquidat. I que el Barça, que és aquest futbol d'entrega total i tal, ja estan ja mancant les forces. Aquí de nou el rum-rum del públic. Clar, Víctor ha fet el més difícil, s'ha sortit bé d'un primer retall, sí. Però quan entra del segon, sí, aquí ja, sí, no, sí, ja sí. No ha pogut. No, és que és raro, és raro, perquè aquestes jugades ell no fallava mai. I a vegades li reclinava, Víctor, treu-te-la ja. Sí, sí. Però si la partida la recuperava ràpid. Això sí que és veritat. No, indiscutible. Era el millor recuperador de pilotes que ha tingut el Barça en molts anys. En canvi, avui se'l veu poc, per lo que sé, se'l veu poc, i les poques que ha perdut no les ha recuperat. Julio Alberto, puja a la banda Julio. Continua l'Astúria, juga en curt per Esteban. Aquest enrere per Alex Sanko. Obertura per Migueli, tot el Barça pràcticament en camp propi. Però Sánchez, la passada de Sánchez a la frontal de l'àrea gran, no hi arriba. En primera instància Pichi, la pilota refusada. Intentava ser controlada per Víctor, anant pel terra, l'àrbitre no indica falta. I controla Migueli, compte que ha fet una frivolitat que ha provocat el regal. Cosa estranya amb Migueli, déu-n'hi-do d'aquí la falta. Imagina't, amb el tio d'Àlex Sanko. Ràpid d'Europa. Clar, això... Àlex Sanko, aquest era el punt més ràpid d'Europa. Doncs en aquesta falta l'àrbitre, no sabem si li ha acabat traient, si targeta groga a Alex Sanko,
que amb el reglament actual podia ser vermella perfectament. Fàcil, fàcil. Perquè s'escapava Ekström com un llamp cara a barraca. Era ocasió manifiesta de gol. En aquella època això no valia, encara no s'havia tipificat. Molt ben definit. Però la falta perillosíssima, i déu-n'hi-do, Miguel, que un home seguríssim. Sí, clar, tenia un punt. Sí. Per Miguel era massa ràpid el partit. I els jugadors del Göteborg eren massa ràpids. I aquí veiem Larsson preparat per llançar la falta. Molt perillosa. Pica Larsson, la pilota de tanca defensiva, corna. Doncs explicava abans que el Terry Venables, després d'un any a la Lliga Espanyola, se n'adona molt ràpidament que el crac és l'Hugo Sánchez. I li demana... Ell el volia fitxar. I ell li demana com a gran reforç al Núñez. Clar, desmuntem una llegenda urbana que deia que no, que Venables no volia Hugo Sánchez. Bueno, clar, és que els dos tenen raó. I el Núñez, que l'havia ofert... Compte la falta aquí, Urruti i Miguel li acorna. L'any anterior, a l'estiu, quan era un absolut ignorant de la nostra lliga, el Terry, el Núñez li ofereix a l'Hugo. I ell diu que no, que portarà l'arxival que el coneix. M'entens? Vull dir que els dos tenien raó. El primer any no, el segon any sí. Que amb 12 mesos canviats. En fi, de nou corna favorable al Göteborg, que pressiona aquests últims instants del primer temps. Treu primer Schuster, després Pichi. Torna a recuperar el conjunt suec, ara apretava, ara... Mossava les dents i buscava gol de l'empat, la centrada curta, les mans d'Urruti. Doncs hagués canviat el curs de la història, això que et dic. No ho sabrem mai, això. No ho sabrem mai, no. És que res més et faig una reflexió. El Curit no hagués vingut al Barça. I tant. M'entens el que vull dir-te? Però sobretot Curit el que hagués tingut és a Butragueño, que sempre deia que... No, no, no. El farà jugar sempre, encara que fos a cops de colze. Sempre tindrà un lloc a l'equip titular. Però vull dir-te, el Cruyff va venir d'entrenador al Barça perquè el Núñez se sentia feble després de no sé quantes temporades d'Oguismo i de Quinta del Buitre. Bueno, no ja te les diré, cinc lligues seguides. Efectivament. I aleshores, si això s'hagués canviat cinc lligues seguides al Barça, el Núñez, que no li tenia cap simpatia al Cruyff, no l'hagués portat mai. Perquè s'hagués sentit fort. Doncs igual l'haguéssim estat davant l'era Terry Venables, igual la història recent del barcelonisme hagués estat una molt diferent. Efectivament, això. Perquè veig a l'atzar el que juga. Efectivament. El que juga, el món de tot, de la vida i del futbol en concret. Juga a Barça enmig del camp, Calderé obrint per jugador, toqué poques pilotes per dia Ramon Maria Calderé, juga per Julio. Supera Holmgren, la centrada de Julio Alberto, un pèl curta, recupera Schuster, va afrontar el porter, el xut fora. El primer xut de Schuster. El que portem a partir d'un Schuster, recordem, molt marmat, perquè durant tota la setmana ja ha patit un quadre febril amb unes angines. Però finalment va poder jugar almenys la primera part. En aquell moment entra uns minuts de desolació a l'estadi, de dient, bueno, aquesta gent en qualsevol moment es pot fer un gol i a nosaltres es costa molt fer el segon. Sí, li costava la Barça arribar una mica, sí. I hi ha uns minuts de dubte, de desolació, s'acaba la primera part, no hem acabat de donar el cop següent a l'1-0, hi havia uns minuts de dubte i una miqueta de pessimisme. Estem en els últims segons del primer temps, amb aquesta victòria mínima del Barça davant el Göteborg, xiula Casarín, indica el final de la primera part, Barça 1, Göteborg 0, fem una pausa, tornarem tot seguit quan comenci el segon temps. Doncs a punt de començar la segona part del Barça-Göteborg, 16 d'abril de 1986, el Barça guanya per 1-0, de moment no hi ha canvis, aquí ve la banqueta del Barça, Clos, Marcos, Pedraza, algun dels jugadors que tenia com a recanvi, Terry Venables. Marcos Alonso, un gran jugador que tampoc no va comptar massa amb els plans de Terry la segona temporada. Com canvien els temps, eh? Marcos, Pedraza, Clos, i ara tenim tres mundialistes, tres campions del món. Mentre tot canvi per a bo, perfecte. El partit ha començat i juga el Barça amb l'objectiu
d'aixecar l'eliminatori. De moment ha donat el primer pas marcant l'1-0. Gol que ha marcat Pitch Alonso al minut 9. Però el Göteborg ha tingut algunes ocasions per deixar l'eliminatòria sentenciada i un gol anul·lat amb suspens perquè li ha costat a Pablo Casarín invalidar l'acció després de consultar amb el seu assistent. Hi ha una falta ara de Carrasco, quan veiem també Esteban, que es queixa de la zona lumbar. Sí, l'àrbitre, però, no ha marcat aquesta falta, sinó la posterior de Carrasco. Ara entrem en, una etapa de ball de bastons. De nervis, de joc dur. I el públic que no defalleix. Ja comença la segona part, animant l'equip, conscient de que cal fer entre tots un sobreesforç per ser la final de Sevilla. Juga Julio Alberto, el pressiona Ekström. Continua Julio, la passada per Schuster, que s'ha quedat clavat, no ha estat tampoc massa bona, recupera Peterson. Atenció a la jugada del Göteborg. Nilsson, que no pot rematar, i finalment serà corna favorable al conjunt suec. I aquí era perillós, eh? Insistim, autèntiques torres. Tots els jugadors, que parlen de fa 20... bastants anys, tots els jugadors amb una alçada superior al 1,80 m, que aleshores es notava molt. Es llença el corna a les mans, Urruti, cap problema. Que bon porter era, que bon segur que complert reflexes. Ràpid, amb molta personalitat. I a més, sobretot, era un home que donava una moral a l'equip i als companys, i una cosa una mica d'altra època. Potser, sí, sí, d'altres temps, però en qualsevol cas d'una extraordinària qualitat el plorat Javier Urruti Coetxea. Que bona persona era. Em recordo un dia que es va aficionar al golf i havia anat a jugar amb prova. I li va tocar jugar amb un empresari famós i riquíssim. I aleshores l'empresari, quan acaba el partit, diu qui em tenia a mi que dir que jugaria Urruti a golf, com dient, quina sort, no? I l'Urruti va pensar, i què em diria a mi, que jo tenia que tractar amb un empresari de primera fila. Com dient, com ens hem de veure? No, dir-te, lo miraculoso no d'aquest senyor, no, és lo meu. Era una persona molt senzilla i molt amable. Molt donada als altres, sempre enfrescat amb activitats humanitàries. Sempre, sempre. En fi, el trobarem i l'hem trobat a faltar, i el trobem a faltar. Javier Urruti Coetxea. Julio Alberto juga per Calderé. No pot arribar a Calderé, però aquí pressionant sobre Ekström. Ha sortit bé la pressió perquè s'ha endut la pilota Carrasco. Obertura per Sánchez. Sánchez per Carrasco. Carrasco a la frontal intenta controlar. No ha estat bo el control. I el refús defensiu del Göteborg provoca aquest fora de banda quan el conjunt suec és a punt de fer el primer canvi del partit. A punt d'entrar mort al terreny de joc. Ataca el Barça, Julio Alberto. No pot combinar amb Calderé. Sempre projectant-se cap endavant, eh? Sí, un dels primers laterals ofensius, després de Rifé, que va tenir el Barça. Però és que Rifé comença d'extrem. Efectivament. I ja va ser menys. Mira, mira, quina jugada, Carrasco, se'n va d'un. Quina gran assistència per Schuster dins l'àlia. Li queda la pilota enrere a la centrada, que no pot rematar Pichi. Aquí algú reclamava alguna cosa dins l'àrea. L'àrbitre diu que no passa res. Que pena, perquè la jugada era preciosa. Quina gran acció de Carrasco, eh? Que això ho tenia, jo ho hem dit abans, un gran jugador. I en aquesta ocasió sí que ha finalitzat una magnífica jugada personal. Canvis, se'n va Larsson. I entrarà amb el dorsal número 16, mort. Era explosiu, eh? El Lobo era explosiu. Això jo crec que era la seva virtut més gran. És Benson, perdó, marxant. És el primer canvi del partit, el primer canvi que fa el conjunt suec.
Larsson pica la falta cap a l'interior de l'àrea, no hi ha ningú i finalment és servei de porta favorable al Barça. Recordem, primer canvi, Svensson ha deixat el terreny de joc, ha entrat mort amb el dorsal número 16. Torna a empatar l'estadi, Aleksanko. Passada llarga d'Aleksanko, treu Nilsson. El cercle central, de nou, Aleksanko ha refusat la pilota, però l'àrbitre li ha marcat falta, falta sobre Torbjörn Nilsson. Hi ha dos Nilssons, això acostuma a passar amb els jugadors, amb els equips suecs, que molts cognoms estan repetits. I has d'anar en compte i dir el nom. I el defensa Ronald Nilsson i el davanter Torbjörn Nilsson. I aquest és Larsson. Pica la falta Larsson, pilota que refusa Migueli, toca amb el cap Esteban, treu Aleksanko per Calderé. Inicia la jugada Calderé, com sempre, ve buscant Schuster. La passada de Schuster per Carrasco, no arriba Carrasco, si ho fa Víctor. Bé, Víctor aquí amb amor propi, llàstima que la pilota ha acabat arribant als peus de Larsson i aquest ha deixat enrere pel seu porter. El 90% de jugadors perden aquest mano a mano. Que el Víctor l'ha tret cap endavant. Sí. L'amor propi enorme, Víctor. No es rendia mai cap pilota, això que és un tòpic que no ha donat cap pilota per perduda, en el cas de Víctor era absolutament cert. Després et podien sortir millor o pitjor les coses, tenim més o menys encert en la passada, però ningú li podia qüestionar mai ni una gota de suor a Víctor Muñoz. Tres mesos després d'aquest partit està jugant al Mundial, i amb el partit que queda eliminada la selecció espanyola, que anava davant de Bèlgica, jo no he vist un partit més complet a un migcampista. No va perdre una pilota. Les va tocar totes. Ara diràs, bueno, no va fer virgueries ni gols. No les va fer, però, no sé la visió, clar, tampoc, clar. Les virgueries Butragueño, que allà les va fer en el partit anterior contra Dinamarca. Exacte, exacte. Pues ja veus. Va marcar 5 gols, no? Va marcar 4 gols, Butragueño, sí. Van quedar 6 a 1, si no em falla la memòria. No, 5 a 1. 5 a 1, va ser molt bé. Tenen millor memòria que jo. Van marcar primer ells i va marcar un gol Eloi, també. A part de les de 4 Butragueño, també Eloi. Una cosa, amb una selecció danesa, que era un equipàs, eh? Home, era un equipàs, aquell equip. La Danis Dinamit era la sensació del campionat. Oh, jugava de futbol com els Àngels. Compte aquesta falta molt perillosa. Favorable al Göteborg. Veus que hem dit que s'entrava en una fase de... d'indefinició, de moltes faltes, també, sí. El joc més trabat. Amb el futbol actual ja hauria sortit alguna targeta. Doncs de moment, cap ni una, eh? De moment cap targeta i falta perillosa favorable al Göteborg. Aquí veiem Holmgren, Ekström i crec que és Nilsson al costat de la pilota. Atenció a la falta, aquí ha aixecat la pilota Ekström. Sí, no ha pogut rematar Holmgren. Això no ho han vist. No. Li han aixecat la pilota però no ha estat gens reeixida aquesta acció, afortunadament pel Barça. Torna a el Barça, preta el públic. És el moment clau que el públic està esperant el segon gol. Caldani Caró, la pilota, atenció per Pichi Alonso! Ha estat més ràpid ara a la defensa suec. Aquí Pichi reclama falta, públic també. Casarín diu que s'aixequi. No, l'ha sancionat, aviam. Aviam què passa. Doncs Casarín, deixeu-me sol. Que ningú se m'apropi, que vaig a parlar amb el Liniesman, aviam, no? Doncs sí, ha picat la falta, finalment. Això irrita els suecs perquè era usai previ. Doncs falta perillosa favorable al Futbol Club Barcelona. En una cosa que semblava que Casarín havia deixat de passar, per això havia protestat Pichi Alonso, doncs no. Schuster, que n'ha tingut una molt similar a la primera part, intentarà marcar el 2-0 en una posició magnífica per l'alemany. Pica Schuster a la tanca defensiva, el rebot per Schuster, i un rebot, fora! Corna! S'anima el Barça, Bernd Schuster, es lamenta d'aquesta acció. Corna cap, picarà Esteban.
Pica Esteban al primer pal buscant Alexanko, no està bona la centrada, la pilota refusada, surt fora. De nou ràpidament Esteban per Schuster. La centrada de Schuster, toca amb el cap a Miguel i per Carrasco, no pot arribar el Lobo, treu el Göteborg que intenta sortir a la contra. Atenció aquí a Ekström, amb velocitat continua Ekström, perseguit per Sánchez, Ekström al xut, déu-n'hi-do, és una autèntica gacela, xut fora, però quina velocitat la de Johnny Ekström. La jugada anterior del Barça a l'àrea de Sueca és boníssima, també li falta un pèl. Sí, anant d'un pèl que Carrasco no arribi la pilota. Treu el porter, li dona el primer defensa que troba i pilota cap endavant. Cap endavant, sí. Això és filosofia terri total. Efectivament. I aleshores agafa el rebuig. La filosofia era que si no prosperaves amb la pilota, tenies d'agafar el rebuig. Doncs a punt de fer el primer canvi el Barça. Es prepara Àngel Pedraza. I aquí la topada ara de Julio Alberto, la falta de lateral blaugrana. Em sembla que entra per Schuster i torna a veure una nota de pessimisme a l'estadi. Sí, això és que no podia més. L'equip és autènticament nacional en aquest moment ja. Sí, efectivament, sense estrangers i sense un clau organitzador. És a dir, si ja abans havien renunciat a elaborar el joc al mig del camp, ara... Sense el director de joc i sense un estranger. Sam Schuster, que recordem, durant tota la setmana havia estat en febre i va ser dubte fins a l'última hora. Entra Àngel Pedraza, un bon migcampista, però lògicament, doncs no era Schuster. Ningú era Schuster en aquella època, tampoc no seria injust ara. Però per això et dic que té un mèrit extraordinari el que passa d'aquí al final. Sí, perquè sense jugadors del pes d'Archibald, de Schuster, Rojo, que ja havien dit que havia estat operat i que també era baixa, Calderé dubta, tampoc no està en el seu millor moment físic, finalment va jugar, en fi, en tot plegat el Barça va fer l'autèntica proesa que estem vivint, revivint en directe a Barça TV. Atenció a la jugada de Pedraza, és la primera pilota que toca Àngel Pedraza, la passada cap a l'interior de l'àrea. El porter Bernerson. El Lobo que és Mejías. El Lobo que era Mejías. I aquí ja els nervis a flor de pell. Perquè no munti el contraatac. Els nervis a flor de pell. Perquè el Joshua Göteborg tampoc no es calaboressin molt el joc, al mig del camp també les sacades llargues de Bernerson podien ser perilloses, bàsicament perquè a dalt tenien una autèntica gazela que era Johnny Ekström. Per cert, havia tarses aquella època? Sí. Ja que no s'ha dubtat-ho, eh? No, jo recordo l'època de les targetes blanques. Sí, home, i tant. Això va ser dècada als 70. Es va canviar, si no em falla la memòria, arran del Mundial d'Alemanya, que van canviar de color, i va ser targetes grogues. A l'època pretèrita n'hi havia targetes, n'hi havia canvis, si se lesionava algun jugador, havies d'aguantar amb 10 o amb 9, amb els que fos, durant tot el partit. Tot plat ha canviat. Però clar, la pregunta és bona, i clar, havia targetes, perquè el senyor Casarín no ha ensenyat ni una, i ha tingut motius suficients per repartir targetes a Nadal a tort i a dret. Però no, va ser molt criticada l'actuació de Casarín, i no va deixar content ningú, els suecs, evidentment, però tampoc els catalans van quedar molt satisfets de l'actuació del col·legiat italià Paolo Casarín, que era un home més experimentat, no serà que el patilín és gran en absolut. Que bé, Calderé. Aquí trobant la pilota, ha rebut aquí la carícia d'Anderson, se'n pipa Calderé. I l'àrbitre sanciona l'acció, com no pot ser d'una altra manera, amb falta favorable al Barça. Doncs no, ni falta res fora de l'endemà, diu el senyor. En fi, això es diu avançar-se als esdeveniments que no passen. Era tan clara la falta. El Casarín aquest no volia problemes. Mort, diu el senyor. Mare, diu el senyor, sort que l'afició del Barça sempre ha estat una afició civilitzada, senyorial. Això a mi s'entraria a fer un altre camp. En fi, juga Esteban, deixa passar la pilota, suposo que pensant que és corna, efectivament. Corna favorable al Barça, però no pot refiar mai, eh? Corna que servirà Esteban Vigo. Boquerón Esteban. Copeja la pilota a la frontal de l'àrea petita, el cop de cap d'Alexanko i la defensa de Göteborg que treu damunt mateix a la línia de gol.
I en aquesta jugada que ha entrat Estes Pedraza, ha tingut el gol Aleksanko. Quina bona centrada, com es lamenta Aleksanko. Aquí veiem el cop de cap. Aquí fan entrapar de Carrasco entre dos jugadors que va pel terra. Això com a mínim hauria de ser lliure en directe. I el cop de cap d'Aleksanko l'ha tret un defensa quan ja es cantava el 2-0. I aquí a Carrasco l'han planxat, entre dos vikings d'aquests l'han deixat estès i absolutament planxat. I l'àrbitre, evidentment, s'ho ha mirat i ha deixat seguir el joc. Compte aquí a Pichi Alonso, continua Pichi, intentava combinar amb Carrasco, no ha estat bona la passada, atrapa Bernerson. El Barça torna a la càrrega, conscient que vol fer el mateix que la primera part. Marcar un gol el més aviat possible i després ja rematar l'acció. Però aquí no et pots escollar perquè el Göteborg és capaç de fer això. Aquesta jugada, la centrada i el pal. I la rematada posterior fora. La centrada d'Ekström ha tocat un jugador al Barça i la pilota al travesser. Déu-n'hi-do. Aquí ve l'acció repetida, la jugada d'Ekström, la centrada. Toca Aleksanko i la pilota al pal i el xut posterior per damunt de la portera del Barça. Quin ensurt estan els que veiem el partit de l'estadi ja amb les arrítmies, les taquicàrdies a flor de pell. Estava ja superant tot, de nervis i de tensió. Oh, Déu-n'hi-do. També pensava, després d'aquestes, el partit és nostre. Sí. És quan a la tribuna de premsa es fa aquest típic comentari si així no marca, ja no marca. Ja no marcarà més. Ens estan perdonant la vida a partir d'aquí. També hi ha l'altre, és el cúpul de sort, l'hem esgotat. No tantem més a la sort i anem ja a pel segon gol el més aviat possible. Sánchez, passada llarga. Totes aquestes són difícils, perquè les enganxen totes. Però atenció Carrasco, que rebanya aquí la pilota. Intenta combinar amb Esteban, el refús al control de Víctor. Obertura per Julio Alberto. Continua Julio. Continua Julio buscant la perpendicular. Així que el camp no troba ningú desmarcat. Obertura per Pedraza. Penja Pedraza a la frontada de l'àrea gran. Pantina Pichi per Esteban. L'ha rematat Esteban fora. No s'ha d'anticipar. És que són molt grans i són molt ràpids. I és dificilíssim superar aquests jugadors. Molt atlètics. Una condició física fora de sèrie. Per l'alçada que tenien, eren jugadors rapidíssims. Rapidíssims. I el que dius tu, el sentit de l'anticipació molt acusat. Efectivament. 61. El Barça marca el 2-0. És a dir, el minut 16 de la segona part. Ens posem 2-0. Tenim mitja hora per davant per fer el tercer. Immillorable. Immillorable. La passada de Migueli. Buscant Pichi Alonso en aquesta ocasió. L'avantatge ha estat pel Barça i Pichi, que no pot ni respirar, fixa't on està, perquè està fent unes curses. Home. Que déu-n'hi-do. Que déu-n'hi-do, Miguel i Pichi. Està molt en punta, molt solitari. Com supera Larsson. S'està fent un far, pobre. I que ha arribat per baix Bernerson. El 2-0 que arriba al marcador. Torna a rifar l'estadi. I el Göteborg més nerviós que mai, perquè ara sí que veu la possibilitat de quedar fora de la final. Queda més a mitja hora per davant. A un gol de la glòria. I això, aviam, Göteborg, què fas? Vaig a buscar el 2-1, defenso i concentra. Tenen els dubtes. Més desplaçat que mai. Sí. Et venen tots els dubtes. El Barça té clar el que ha de fer, anar pel gol. Això, a vegades, és més fàcil. Tenir més clar el que has de fer. Té el ritme i els minuts justos per aconseguir-ho. Efectivament, si s'ha fet un pla d'atac previst, està sortint perfectament. Clar, en un de futbol a vegades tu pots... És a dir, els partits es guanyen sempre per 5-0 la pissarra. Això i la xerrada anterior al partit. Ara bé, atenció que la jugada de perill anul·lada. Un cop s'ha d'aplicar a la gespa, les coses depenen de moltes variables i de molt atzar. El que dèiem, això és una acció absolutament sancionable ara mateix. Aquesta bengala que ha caigut damunt el terreny de joc, que podia fer força mal. Et cau a la samarreta, se't cau la foc a la samarreta i tenim un bonzo, i un disgust. Mare de senyor. Abans feien broma del color que donaven aquest tipus de bengales i que en aquella època, doncs, no els criticava. La veritat, és com tot, ho ha aplicat bé o malament.
amb un concert de festa de preciós i amb mans d'un salvatge d'aquests, doncs era un perill. Això és com dur banderes a l'estadi, doncs les banderes s'han de dur amb pals flexibles de plàstic, no amb pals de fusta que es portaven abans, que eren allò, armes arrojadisses, que es deia. Evidentment. I el Barça que apreta buscant el tercer, moments d'incertesa en el Göteborg, que està un pèl grogui, corre favorable al Barça. Recordem que d'un corna a punt ha estat de marcar l'Exanko anteriorment, amb una pilota rematada de cap que ha tret la defensa del Göteborg damunt la línia de gol. Tornarà a intentar el Barça d'un corna. No, Esteban. No subratllo el clima que havia al Camp Nou perquè ja és obvi, no? Mira, mira aquí com enganxa la pilota l'Exanko, una jugada típica, típica del Barça de Terry. I en segona acció no ha pogut rematar cap jugador del Barça. Sempre buscant Alexanko. Jo diré demà, els jugadors justificant-se perfectament i la gent veient que mirar-la era possible. Molt bé, l'actitud del públic ja ho veuen, impecable. Impecable. Després del partit, doncs, tothom va agrair el paper de l'afició i una vegada més, doncs, hauríem de recordar el tòpic d'una nit màgica, eh? Sí, sí, que sí. Tant hem parlat, potser, una mica massa, parlar de nits màgiques, eh? El que passa que a la meva generació li ve la imatge de l'Anderlecht. Efectivament. I quan en realitat és aquesta. Sí, sí. Va ser la primera gran remuntada que recorda l'època moderna. N'hi ha hagut més, segur. Però des que hi ha televisió, per entendre'ns, és la que més recorda, tot i que aquell partit no va ser televisat, el de l'Anderlecht. Clar, clar, la nit de transistors. Aquest partit no, aquest partit sí que ho van fer per televisió. Mentrestant, el Göteborg intenta reaccionar al Barça. Li han sortit ales, eh? Li han sortit ales i han empantat per un públic que ja ho veuen, eh? No és Anfield, és el Camp Nou, això. I aquí el públic, quan es posa a empantar, doncs pocs hi poden donar lliçons. Té clar l'afició del Barça quan toca. I aquell partit tocava. Alexanko. Obertura per la pujada de Julio Alberto. El públic ho aplaudeix absolutament tot. Continua Julio. Supera Nilsson. Continua Julio. Deixa la pilota enrere. Llàstima. I Nilsson s'endú l'esfèrica. Mira d'iniciar el contracop. El Göteborg no té massa clar què és el que ha de fer ara. Intenta fer jugada Holmgren buscant l'assistència per Ekström. Ha pogut tallar bé la defensa del Barça. Que ràpidament torna a buscar la porteria de Bernerson. Ells no han caigut a la desesperació perquè continuen sabent que un gol seu és lapidari. I aleshores l'estan buscant, no sé si te n'adones. Sí, no, clar, però... Ara està la preocupació. Tenen la preocupació i tenen el respecte al rival. Però pensen, un gol nostre encara... Clar, és que ara, aviam, t'han fet un gol en passada llarga, que és un aspecte del joc que ells en teoria dominen, i t'han fet un gol. T'han estat a punt de marcar un gol en una sortida en corna, que també és una faceta del joc que tu domines. Clar, quan veus que poden fer gol de moltes maneres, tu dubtes i tenten les pors, veiem. Si busquen la passada llarga, compte. Amb el corna, compte. Ara jo no puc llançar corna. I efectivament, amb una jugada per la banda, gran acció del Lobo Carrasco, la millor de la nit. Jugada típica del Lobo, la centrada i la rematada de Pichi Alonso, aquí ho veiem, per certificar una nit màgica del Barça i del jugador Àngel Pichi Alonso. És que fer-nos un gol de cap al segon pal, clar, ja que s'entra molt bé. I aquí ja totes les pors, el fred a l'estómac en els jugadors del Göteborg, que veien que el Barça tenia 20 minuts per davant, més la possibilitat d'una pròrroga, efectivament, per fer-los fora de la final de Sevilla. No pot més Pichi Alonso, que està mort. Mort, aquí el veiem. No pot, diu que no pot. Diu que no pot. Està esbufegant. Déu-n'hi-do, eh? Clar, un jugador faltant de ritme de partits, que per molt que entrenés no és el mateix. Sí, sí. Oblidat. Oblidat pràcticament. Efectivament. Pichi Alonso, que no aguantarà tot el partit, ja ho veuran. Però déu-n'hi-do, eh? Quin mèrit té per un jugador com ell, que ha jugat poc, doncs aquests tres gols i aquesta actitud i aquest far de córrer, perquè mira que li han enviat passades llargues, les ha corregut totes, eh? Totes, absolutament. Abans de tot de la imatge, fa un moment, quan enfocaven la graderia, es veia la bandera d'Escòcia, perquè era amb un homenatge a l'arxival. Sí. Efectivament, això sempre ho hem tingut, eh?
Bueno, ja veuen... l'estall de banderes dels, de les nacionalitats dels jugadors que tenia. Ja veuen que això és el Rojo Vivo, eh? Home, mira, mira quines cares, eh? Quina banqueta del Göteborg. De partit normal queden 20 minuts, no? Efectivament. Perquè el gol s'ha produït al 69. Queden 20 minuts per arribar al final. Hi ha un corna favorable al Göteborg. Hi ha fum a l'estadi. I el públic no ha parat en tota la segona part, eh? Admirable, com sempre, l'afició del Barça. Arriba el corna, surt Urruti en dos temps i atrapa. És el que dèiem, eh? L'afició del Barça, que és molt especial, molt particular, com totes, eh? No ens enganyem. Però té el sentit de l'oportunitat, és a dir, sap quan, sí, sí, quan toca, eh? I quan... I quan toca, que l'arriben amb ella. Efectivament. Toquen i màgic, aquí sent nosaltres. No estareu mai sols, no us preocupeu. Després hi ha uns plantejaments de mínims que l'afició exigeix a l'equip. Això per descomptat. Com la major part d'aficions dels equips grans, que estan acostumades a guanyar, a bon futbol i a una sèrie de coses que a equips modestos, doncs, els costa més de veure. Atenció, aquí la centrada de Carrasco, no arriba Pichi, la pilota de la frontal per Pedraza, Pedraza per Pichi Alonso, Pichi per Sánchez, Tente Sánchez, mira de fer jugada, se'n va cap a la mida del corna, s'ha fet una autopassada massa llarga, serà fora de banda, a favor pel Göteborg. I aleshores... S'arriba la porteria Bernerson. Partit ple d'època, èpica, de desgast físic. Aquí Mil, una altra passada llarga. Torna a córrer Pichi Alonso, baixa la pilota pivotant, deixa per Pedraza, aquest per Esteban. Esteban mirada, torna a assistir a Pichi, anant pel terres, que ja no es pot poure ni amb les botes. I el contracop del Göteborg, el partit un pèl trencat. Compte que aquí té espais el Göteborg per sortir del contracop. Víctor, que no li pot prendre la pilota a Ekström. La centrada, la frontal de la petita aquí, Sánchez, que no ha pogut refusar. Compte Nilsson, que es prepara pel xut, posa el peu bé, Aleksenko, no hi ha res. I finalment s'endú la pilota Pedraza. A la s'hauria d'anar en compte amb aquestes accions perquè potser inconscientment ja també s'ha anat pel quart. Sí. I pots deixar l'equip un pèl partit. Atenció aquí a Carrasco, l'autor de la jugada del tercer gol, la centrada al Lobo. Toca amb el cap Esteban, que es queixa d'un cop al rostre. L'àrbitre diu que no ha estat res. I finalment, la pilota queda al cercle central. Extra, mira de fer jugada. Aquí va Esteban, tots encara grogui. D'aquí al final veurem molta gent per terra, eh? Sí, malgrat també les forces són justetes. Els jugadors busquen una mica d'aire, sí, també. Sí, un respir. Busca la falta, ben, si a l'àrbitre pot expulsar algú per deixar el rival amb inferioritat. Totes aquelles artimanyes, entre cometes, que se solen veure doncs, en partits en els que hi ha pròrroga, marcadors ajustats, en partits de Copa Europa, sobretot. Fa patir, eh? Pinxa Alonso fa patir, el veus i dius, ostres, no, Terry, canvia'l, eh? Diu, no puedo, eh? És que no pot. De seguida canvia. Terry, canvia'l, perquè Pinxa Alonso no pot dir ni fava. Mentrestant, Esteban, que pica el corna, anava a fer-ho Carrasco, si van dir no, no, deixa a mi, que de moment aquesta parcel·la és la meva. Perdona? La parcel·la aquesta dels corres, sí, és la meva. Sí, sí. Esteban ha llançat tots els corres al Barça i ho ha fet prou bé. El públic crida pitxi, pitxi, eh? Picarà el corna a Boquerón, al segon pal, aquí salta Aleksenko, desenganxa, oh, totes, oh, a punt, oh. Està de rematar, primer Pichi, després crec que ha estat Sánchez, no, Víctor, i finalment treu la defensa del gol de Göteborg, tingut el quart gol. Quin malson Aleksenko per la defensa del Göteborg, eh? Ara sí, ara es fa el canvi, se'n va Pichi Alonso. Mort! I entrarà Paco Clos. Semblava que venia baix a l'estadi de l'aigua. Sí, sí, home. Mira, mira, tothom d'en peus, eh? Va ser espectacular. I Pichi no pot. Pichi, que ha fet un esforç sensacional i un partit pel qual se'l recordarà tota la vida. Ha de deixar el terreny de joc. I acaba el partit des de la banqueta perquè, insistim, i ho va reconèixer, estava mort, absolutament mort. Entra al terreny de joc un davanter d'un perfil una mica diferent,
El Clos un home més atlètic, fort, bé en el joc aeri, més agressiu, efectivament. Anirà bé el Barça. Tenia una mica de sàvia fresca. Recordem que anteriorment ja havia entrat al terreny de joc Pedraza, substituint un marmat Schuster. I encara el Barça podia fer un tercer canvi. Mentrestant, el Götter ho intenta, la centrada que no pot refusar Miguel. I bé, l'anticipació de Pedraza davant un home que li treu doncs almenys 20 centímetres. S'endú la pilota, juga per Clos, ha tocat de primera, ha tocat també un jugador del Göteborg, és alt que servirà Sánchez. Urruti. Ara veurem com gestiona el Barça aquests últims minuts de partit. Amb aquest 3-0, favorable al marcador. Ara es torna molt conservador el Barça. Tu si fiques esforços. Clar, perquè tampoc ara és un moment en què no s'ha signat pel quart o esperar a matar el rival per desgast. Tu estàs aquí, ja saps la postura del Barça i lo important que és no perdre el que tant t'ha costat. Eh? Efectivament. És un tresor aquest 3-0. Eh? I després, mira, ho tenies tot perdut. A partir d'aquí ja arribar a la tanda de penals és un èxit. I que sigui el que Déu vulgui, però sense perdre l'acabar el partit. I és important mantenir la porteria a zero i esperar. És a dir, ara el Barça ha de fer el que el Götze ho ha vingut a fer. Defensar el saber, efectivament, i aviam si sona la flauta i podem marcar el quart. I les vitamines que aporta el públic, conscient de que la despesa física del Barça ha estat extraordinària, que queda encara partit per davant, i que l'alè és important per aguantar el desgast d'un partit de la transcendència i de l'èpica del que estem tornant a viure a Barça TV. Entre el Barça i el Göteborg, la centrada de Carrasco, posa el de peu Nilsson, es corna a favor del Barça. I aquí torna a tremolar els joves al Göteborg, perquè ni una, ni dos, ni tres vegades el Barça els ha superat en aquest tipus d'accions. Com falta en aquest moment? Doncs menys un quart d'hora. Menys un quart d'hora pel final, es llença el corna, Alexanko ara no arriba i treu la defensa del Göteborg. Julio Alberto. La passada no ha estat bona, aquí no ha donat opció a contracop, però tampoc no hi ha ningú. I Urruti, per si de cas surt de la porteria de l'àrea gran, protegeix la pilota, juga Julio Alberto per Pedraza. Àngel Pedraza, deixa per Calderé. Calderé de nou per Pedraza. Pedraza que no pot superar Anderson. I és el favorable al Barça. Sánchez, Pedraza. La devolució no ha estat bona, massa llarga, i ara falta d'Àngel Pedraza. S'enfada Pedraza. El Barça ara vol tenir la pilota una mica més en el seu poder, sí, potser. Sí. Tampoc no tenim els jugadors adequats, no?, per intentar fer, no dir un rondo, ja, de però fer, sí, vol, mantenir, eh? Vol fer el quart de seguida i tampoc pot. Clar. Clar, ens iria bé tenir dins del camp un Schuster, tenir dins del camp el Rojo, tenir jugadors tècnicament jo ben dotats per amagar-li la pilota al Göteborg, no? Però clar, tampoc no l'estil del Barça, no ens enganyem, no està acostumat a fer això. Jo el rondo va venir després amb Johan Cruyff, etc. Aquí veiem, queden 10 minuts. 10 minuts per arribar al partit, al final del partit. És que la pòrroga és un ganivet. I tant. Perquè tornem al que he dit al principi, que un gol suec i... I s'ha acabat. N'has de fer dos. Evidentment. N'has de fer dos, sí, clar. Amb el que t'ha costat fer-ne tres, l'esforç que has tingut, la pedra que has hagut de picar, imagina't tu, a la prova de marcar dos gols. Aquí que ve de remuntar un marcador vers, efectivament que no li enrevés. És que l'ha vingut millor la darrera part del partit. Sí, efectivament. Juga el Göteborg, fa estona que el Göteborg doncs no crea perill a la porteria d'Urruti. Molt tocat ara l'equip suec, Holmgren, fixa't quina control fàcil ha fallat Anderson ara.
Pedraza. Fora de les seves. Normal. Aquests jugadors també físicament són molt ben dotats. Sí, espera. Tenen la sensació de que no s'esgotin. Es recuperen físicament. Mira aquesta passada cap a la frontal de l'àrea gran d'un pèl que no ha pogut controlar Holmgren, ha pogut tallar la defensa del Barça. Esteban. Està molt ben jugat. Canvi de joc per Clos. No ha pogut arribar Paco Clos. Deixa passar la pilota. Nilsson és out. El Göteborg. La pilota surt fora, però està molt ben jugada. Canvi de... La intenció era bona d'Esteban. Holmgren. L'àrbitre no marca falta en aquesta acció sobre Ekström. És pilota que ja ràpidament juga el Barça, centre central, Paco Clos, que baixa a ajudar els migcampistes, Calderé, bona acció, obrint a la banda esquerra per Julio Alberto, puja Julio Alberto, la centrada de Julio Alberto, un pèl curta, refusa la defensa del Göteborg, pilota al cercle central, ara intenta el Göteborg apropar-se als dominis del Barça, sense massa èxit, el Barça ben concentrat en defensa, intentant com a mínim arribar al final dels 90 minuts reglamentats amb aquest marcador, que ja és un èxit. Atenció, xut de Calderé, fora! Calderé, un home que tenia una bona seca des de fora de l'àrea. Una molt bona pipa, efectivament. Un jugador que va pujar relativament gran del Barça Atlètic, el primer equip. Ell havia estat una mica molt rei del Mini-Estadi, veritat? Efectivament, ell i Rojo. No, eren èpoques diferents, els jugadors amb 17 anys estaven al juvenil i d'allò es movien. No, veure jugadors de 17-18 anys jugant a equips professionals, això no. Sobretot al futbol espanyol, sí, l'última planter, excepte els equips bascos, no ho teníem massa clar. No ho teníem massa clar, va... És la primera gran fornada del Mini, no? Doncs, del Mini, efectivament, sí. Van anar pujant de boteig, però... El Menotti ja va Moratalla, donar una Moratalla, sí. Moratalla, veritat. Efectivament, Àngel Pedraza també és un Pedraza, també bon jugador. Efectivament. Va sortir 5 o 6, que és quan va cridar l'atenció al Mini-Estadi, ja quan la directiva li posa més interès i l'afició va més per veure... Parlen de jugadors que han sigut internacionals, clar. Ja no és debutar al primer equip, que és un mèrit per descomptar, sinó arribar a jugar amb la selecció absoluta. I això sempre és un indicatiu que la feina es fa ben feta i que val la pena apostar pel planter per moltes i diverses raons, totes bones, cap negativa. Raons econòmiques, raons d'identificació dels jugadors, de coneixement de sistema, de dominar la pressió de l'entorn, en fi, la llista de virtuts de treballar bé el planter, de fer pujar nanos al primer equip és tan llarga i els resultats finals donen la raó, que qui no ho vegi és perquè no ho vol veure. I la millor inversió a vegades és invertir calés amb el futbol base, perquè la inversió et ve després multiplicada per 100. Amb una resposta magnífica, clar. Efectivament. I exemples i noms propis no els acabaria. Els que vulguis. Aquí en veiem uns quants ara mateix damunt el terreny de joc. Amb Calderé, amb Paco Clos, amb Àngel Pedraza, amb Tente Sánchez, en fi, tots ells foguejats al futbol base del Barça. I Migueli, que tot i que no va jugar mai al futbol base del Barça, si podem considerar que és un jugador fet pel Barça, perquè amb 19 anys ja va començar a treballar amb el primer equip del Futbol Club Barcelona. Carrasco també, un altre jugador fet a casa, en fi. Recta final del partit. Queden 5 minuts per arribar al final dels 90 reglamentats, amb aquest 3-0 al marcador, la nit màgica del Barça, la nit màgica de Pichi Alonso, autor del hat-trick. Aleshores no es deia hat-trick, aquesta paraula és moderna. Sí, molt moderna. Aleshores era triple gol, de 3 gols. I triple goleador. Triple goleador, efectivament. Sí. Bueno. I a punt d'arribar la pròrroga, on hauríem de resistir, el Barça hauria de resistir. El Barça comença a donar per bo el resultat. I els ho estan d'una mica, perquè tenen mitja hora per marcar i decidir. En l'altra semifinal es jugaven l'Anderlecht i l'Steaua de Bucarest. En gran sorpresa. Clar, la final esperada per tothom era Barça-Anderlecht. Exacte.
però l'Estiavo va donar una sorpresa de nassos, eh? Va perdre a Bèlgica per 1-0, però va guanyar a Bucarest per 3-0 a l'Anderlecht, que aleshores era un gran d'Europa, un club que amb els anys ha anat perdent potencial i pes i protagonisme en el futbol continental, però aleshores era un dels grans, com el futbol belga era algú al concert europeu. En altres competicions, per exemple, aquí mirant la magnífica, no només hemeroteca del Mundo Deportivo. Anava a fer-te broma. Atenció, que de moment el conjunt del Göteborg intenta controlar el mig del camp. Es continua en triangle, jugant al primer toc. Mira. Aquí està el Göteborg. Esperen això, això és el que esperen ells. I aquí, quan arriba a la línia de tres quarts, fan mal. I amb tres tocs arriba i va entrar de l'assassí. Atenció a la jugada de Nilsson, la centrada, no, arriba d'un pèl Ekström. I llavors està molt embullat al seu lloc, amb els cinc defenses, permetent-se molt poques alegries. Efectivament. Doncs en aquella època, la Recopa d'Europa, l'Atlético Madrid, per exemple, va eliminar el Bayer Werdingen, alemany, sí. I va jugar la final contra el Dinamo de Kiev, sí. El Super Dinamo, un equipàs a l'equip bucaranià. I a la final el Dinamo va guanyar també en contundència l'Atlético de Madrid, me'n recordo. Molek Blokin, que era l'estrella d'aquell equip. I en la Copa de la UEFA jugava el Real Madrid, que va eliminar l'Inter de Milà. Està bé. Sí, va perdre a Milà per 3-1 i en una d'aquelles nits màgiques al Bernabéu, aquelles nits llargues al Bernabéu, sí. Després una pròrroga el Madrid va guanyar per 5-1. I va jugar a la final davant el Colònia, un altre, aleshores, dels grans del futbol alemany, que va eliminar la semifinal de la UEFA el Beringen de Bèlgica. En aquell Colònia jo recordo que jugaven dos jugadors extraordinaris, un a la porteria, que era Harald Schumacher, i un altre davanter, que era Pierre Littbarski, que era un jugador magnífic, un extrem extraordinari. De qui parles tu, de quin equip? Del Colònia. Del Colònia, que acaba el Bayern Múnich. Un Colònia magnífic, que va jugar a la final de la Copa de la UEFA contra el Madrid, i va la guanyar el Madrid, per cert. Però un equip amb dos jugadors, Littbarski, que era un jugador extraordinari que ja va sorprendre els que no el coneixien al Mundial d'Espanya 82 amb la selecció alemanya. Tothom deia que seria l'Alemanya de Rummenigge, però va ser l'Alemanya de Littbarski. Juga el Göteborg, aquí està Peterson provant el xut llunyà fora. Ara ho intentava, però jo no sé si li quedaven forces ja. Aquest va ser un dels millors jugadors del partit, sens dubte. Serviria de porteria, Urruti. En tota tranquil·litat. Home, no hi ha pressa, anem a aguantar. Ara ja veus que t'anarà canviant. Hem fet el més difícil, arribem a la pròrroga. No arrisquem. I a partir d'aquí, que sigui el que Déu vulgui, Migueli. Passada llarga, enviant al cercle central per Víctor, aquest per Calderé. Obrim per Julio Alberto. Mira la feina de Julio, se'n va cap a l'eix. Continua Julio Alberto. Julio Alberto avança metres, com més lluny de l'àrea pròpia, millor. Deixa per Sánchez, gran jugada. Sánchez no pot continuar, llàstima, és fora de banda. Ha estat intel·ligent aquí Julio Alberto en aquesta jugada. Dic, que m'aturin, com a mínim serà falta. I així acabo la pilota el més lluny possible del meu camp propi. El partit a punt de finalitzar, últims segons. Anirem de cap a la pròrroga. Amb aquest 3-0. En Pichelon, segon marcat l'1-0, el minut 9, el 2-0, el 61 i el 3-0, el 69. S'acaba el partit. Marxem cap a la pròrroga. A punt de començar la pròrroga a l'estadi, com diu el tòpic, arriba l'hora de la veritat, i aquí Göteborg i Barça, que s'ho juguen el tot pel tot per arribar a la final de Sevilla. Cal veure en quines condicions físiques arriben uns i altres. No sé quin equip tens la sensació, Andrés, que ha fet més desgast en el que portem de partit. Desgast al Barça, sí. Desgast al Barça, i físicament arriben ells més encès, i arriben amb el comodín del gol de camp contrari. Doncs mira el Carrasco, que ja va per feina, la primera, la rematada de Carrasco fora. El que passa que el Barça va amb un ànim i amb un esprit guanyador i
amb un que, bueno, que acaba de fer una proesa, no? I aleshores això juga al seu favor, evidentment, a l'ambient, l'aficionat, bueno, el termòmetre al Camp Nou en aquest moment no t'ho pots imaginar, eh? Jo crec que posava un fòsfor i s'encenia ell sol. Efectivament. I era una meravella, perquè a més estava plegat d'enigmes, no? No ho veies clar. Jo, com he dit abans, estava la fortalesa moral per part del Barça i de que havia fet el més gran, i la fortalesa física i el comodit del gol a camp contrari per part d'ells, no? I era una cosa que era difícil fer l'aposta, era difícil inclinar-se. Home, tots pensaven quina desgràcia seria que després d'aquests 90 minuts el Barça quedés eliminat. I no volíem creure en una ensopegada, però la cosa estava apassionant, ja dic, que no donaves un duro per cap dels dos, perquè, clar, el fallo individual de cansament, de fatiga, podia arribar en qualsevol moment. Mira que a Calderer en aquest moment ja se li nota... Carregadet, sí. Carregadet, sí. I era un enigma total. I la prova, bueno, la prova és que no va haver-hi gols. No ho anticipo, em sap greu anticipar-ho, però va, jo, tothom ho té més o menys a la memòria, el 3-0. En qualsevol cas, han passat coses en aquesta pròrroga. Aquí amb la falta de Migueli sobre Tord Holmgren. I targeta groga per Migueli. Targeta groga per Migueli. Que és la segona del partit, anteriorment l'havia vist Alex Sanko. I ara el central del Barça, Tarzan Migueli. Aquí ja la errada es pagava cara a cara, eh? Larsson picant la falta cap a la frontal de l'àrea amb autoritat, salta Alex Sanko, impecable en el joc aeri. La pilota de nou penjada cap a dominis blaugranes. Es defensa el Barça, pressiona aquí Julio Alberto. Infatigable el lateral asturià, també aquí pressionant Calderer. Problemes per Nilsson, tot i així treu una bona centrada. La refusa Miguel i la pilota a la frontal de l'àrea. El refús a l'esquena de Pedraza, que també amb amor propi lluita aquesta pilota, reclama una falta que l'àrbitre no indica. Molt permissiu el senyor Casarín. Ataca el Göteborg i Migueli, esplèndid, avorta la jugada. Serà fora de banda favorable al conjunt suec. S'empipa públic, s'empipa Migueli. Fixa't que s'està jugant més amb el cor que amb el cap. Sí, no, ara ja. Idees les justes. Perquè després de 90 minuts de tanta intensitat és difícil gestionar, no?, aquestes diferents situacions, i pot més estat d'ànims. Ara el Göteborg, doncs, busca també la porteria d'Urruti, el Barça que es defensa. Migueli que posa el peu i finalment la pilota acabarà sortint per línia de fons. Valent, si l'àrbitre marcarà corna o no. Sembla que no, serà servei de porteria favorable al Barça. El Rudi és el que té els ulls més oberts de tot el camp. Sempre està, molt, sempre sí, està a la... A la que salta. A la que salta i al 100% de concentració. Miguel insiste en el mateix, pilota en defensa i el primer defensa pilota llarga. Buscant ara Paco Clos, que per alt es pot enganxar millor que Pichi, tot i que Pichi ha enganxat un parell d'aquestes, una d'elles el gol, el segon, el 2-0. Després una passada com aquesta de Migueli. Paco Clos va tenir un parell de temporades també de molt en sèrie individual en determinats partits. Sí. Recordo alguna eliminatòria internacional en què va ser un home prodigiós. Va marcar, per exemple... A Praga, és la de Praga, sí. Recordar. Un 0-2 i els dos gols d'ell. I un home que va arribar a ser internacional de la mà d'aquest tipus de partits, li va faltar continuïtat i sort amb les lesions també. Un altre cas d'infortuni amb lesions. Va marcar un dels dos gols que el Barça va marcar a Valladolid i que va suposar la Lliga. Sí, sí, sí. L'any anterior, per exemple, va marcar Alex Sanko i Clos. Pues aquest any, la primera eliminatòria d'aquestes, d'aquesta Copa d'Europa que estem veient, sí, jo diria que és a Valeslàvia de Praga. I el partit d'anada és 0-2 i els dos gols el marca ell.
i això li porta a la selecció. Aquell èxit individual li porta a la selecció. Crec que va marcar també algun gol amb la selecció. Si sí, no sí, sí, també, també, sí. També. També recordo. La primera ronda, aviam, jo tinc aquí amb l'Esparta de Praga. Esparta, Esparta de Praga. Via, Esparta de Praga, efectivament. 0-2. 1-2 vam guanyar allà, 1-0 aquí. Correcte. Sí. Correcte. La primera eliminatòria, targeta groga ara per mort. I és curiós que el Godeu només ha fet un canvi, eh? S'està sí, sí. Jugant la pròrroga i només ha fet un canvi. Sí, sí, molt... Home, era un equip amb el fondo molt robotitzat, era un equip sí. Molt... Molt treballat. Molt treballat i molt robotitzat i cadascú amb la seva feina i la seva parcel·la del camp. Sí, el futbol nòrdic, els primers que van ficar una mica imaginació a la història van ser els danesos, amb aquella selecció que comentàvem abans de Dinamarca, sí, sí. Que barrejaven amb una simbiosi quasi perfecta la força física, el potencial del futbol nòrdic, amb homes una creativitat extraordinària, com Michael Laudrup, com el Geir Larsen, com Jan Molby, per exemple, que eren jocs sí, tècnicament sí. Dotadíssims. Sí, sí. Un equipàs, aquella selecció danesa. I la gent de darrere que t'oblides que era boníssima. Efectivament. Efectivament. Boníssima. Però era aquella selecció... No, però van passar sempre, els suecs sempre van ser pioners. Els suecs juguen una final del Mundial. Sí, també. I sempre ha estat un equip que ha estat molt difícil. Mira Julio Berto, mira, fer jugada, obertura per Esteban, a centrada d'Esteban. No ha arribat d'un pèl clos aquesta passada d'Esteban a la frontal de l'àrea petita. In extremis ha pogut salvar la situació al conjunt suec, que surt el contracop ràpidament, però aquí està, magnífic, impecable, Migueli. El dos centrals va ser bàsic, eh? Vas veient el partit i van passar els minuts i te n'adones de la importància de Migueli i Alessandro al centre. Compte aquí, que a punt està de controlar Ekström i rematar, no ho aconsegueix. Som ja, imatges de la segona part de la pròrroga amb el 0-0 al marcador a la pròrroga i amb el 3-0 sí. I empat a 3 en el còmput global d'aquesta apassionant eliminatòria de semifinal de la Copa d'Europa. És el 16 d'abril de 1986, Barça-Göteborg, de moment Barça 3, Göteborg 0. Això que estem fent és un assaig general per aquest any, no? Suposo. Oh. Perquè a mitjans d'abril d'aquest any hi haurà un meravellós Liverpool-Barça, que és el que espera tothom, eh? Amb els nervis a flor de pell, i aleshores espero que no tinguin que anar a la pròrroga. Ja es farà. Si acaba igual... Perquè això és horrorós. Si acaba igual ja m'està bé. És horrorós pels mitjans d'informació i pels nervis dels aficionats. Està jugant al Göteborg, Ekström, per Holmgren, Peterson, recupera Julio Alberto, Migueli, per Calderé, Calderé per Julio Alberto, Julio Alberto envia passada llarga, havien servit a Paco Clos, no, la pilota a les mans de Bernerson. Clar, i a mesura que s'apropa a prop al final de la pròrroga, què deuen pensar els jugadors? Escolta'm, aguantem i arribem a la sort dels penals o ens la juguem i anem a pel quart? No, no, cada vegada més responsabilitzat, diria jo. Jo crec que cada vegada més amarrategui i al mateix temps, quan tenim la pilota al seu poder, amb la il·lusió de fer el gol. Larsson... Però era prioritari no encaixar-lo. Això és molt important, efectivament. Tenir les esquenes ben cobertes. Carrasco! Amb espai per endavant, els dos equips una mica partits. Carrasco intenta guanyar l'esquena Anderson. S'atura el Lobo. Finalment ha posat el peu Peterson. Vaya partida ser del Lobo, també. Sí. Clar, aquí, és a dir, no pots recriminar res perquè tots els jugadors, és a dir, arribaran a casa baldats amb la satisfacció de dir, ostres, mira, he guanyat o he perdut, però és que ho he guanyat tot. Mira Víctor, aquí està Víctor, la centrada de Víctor, el punt de penal, reclamava mans clos. L'àrbitre no vol saber res dins les àrees. Aquell és el jugador més fresc que hi ha sobre el camp, eh? Sí, sí. No dubtis, eh? Segur. El tio més sencer que hi ha sobre el camp és el Víctor. Víctor Muñoz. L'home pulmons, que tot ell era pulmons, una capacitat extraordinària de resistència. Ara un joc es cuidava moltíssim, Sí, sí, no t'ho pots imaginar. Molt, molt. No t'ho pots imaginar. I cuidava tot, l'alimentació, la preparació física, era un professional de cap a peus.
perquè sabia que la seva, el seu gran valor era aquest. Compte aquí, aquesta pilota que intentava controlar Ekström, la rematava final fora de Holmgren, déu-n'hi-do. Algun atac de cor ha hagut a la graderia. Amb 25 anys després l'he vist dins. Aquí veiem, déu-n'hi-do, la rematada Holmgren. Algun marcapassos s'ha aturat, perquè aquí ja era... Vaja, et marquen un gol i s'ha acabat tot. Mare meva, que susto. Però mira, la gent, després de dalt al surt, torna a reaccionar, però vaja, ens hem quedat glaçats tots, Migueli. Gran partit i gran rival. Ja fora, Paspiniras fora, Migueli. Pobre. No devia ser ni cap problema. Pilota que va endavant, no arriba Carrasco. Sí, Víctor, que és a totes. Continua Víctor, rebanyant una pilota que semblava perduda. Deixa per Pedraza, continua Pedraza. Mira la seva jugada, va pel terra, no passa res, Carrasco. La pilota viva, Carrasco entra dins l'àrea, continua Carrasco. Banderia al corna, jugada típica de Carrasco. No s'ha enganxat el corna. Encara no. A l'auxiliar el que serim, diu, problemes fora. No, res. Pilota pel Göteborg. Les cares dels jugadors superjoves, com pots veure. Sí, sí. La mitjana del Göteborg era de 27 anys, del Barça de 29. I vist que m'has driblat i sobre que et dic que aquest any repetim la història, No, m'has dit que tant de bo. Un altre semifinal d'infart. Tant de bo sigui així. I escolta, si la superem, millor. Els infarts ja bastant bé si tenen un final feliç. Al fons ens enganyem. La salsa del futbol és aquesta i aquest partit és mític perquè va ser un partit d'infart. I aquests partits són els que fan gran aquest esport i formen part de la mitologia del futbol i en aquest cas de la mitologia particular del Futbol Club Barcelona. Tant ens agrada, mitificar partits i moments. No, és el més gran. Jo no tinc dubte, és el partit més gran internacional del Barça. Julio Alberto. Perquè després ve quan elimina el Madrid de la Copa d'Europa, la primera vegada que treuen el Madrid de la Copa d'Europa, el gol de l'Evaristo i tal, però clar, això sona molts anys endavant i clar, és una victòria clara, vull dir, és una victòria, una clara, no tant, però crec que no l'han molts gols al Madrid i va ser un partit polèmic i tal, però... La veritat és que Europa remunta un 3-0 en contra. Jo no recordo, és que als escenaris de la Copa d'Europa és difícil trobar-ho. Johnny Ekström, déu-n'hi-do, aquest tampoc no acusa, haver jugat 90 minuts i estar sonant per la pròrroga, perquè ha marxat ara amb una velocitat i una frescor impròpia. Un gran jugador, bueno, i la prova és que el futur no hi va acompanyar, no? Tommy Holmgren ara estàs amunt la gespa, comencen a venir les rampes amb alguns jugadors, cosa normal, aquí veiem l'acció anterior. Això ja és impotència física. Migueli sobre Ekström. La recupera Thor Holmgren. Pilota pel Göteborg, exaurint els 20 minuts de la pròrroga, hi ha canvi, entra al terreny de joc. El 14. Ara t'ho dic. Petersen. Petersen amb el 14, sí, sí. Amb una muslera, potser? Sí, efectivament. Perquè Holmgren està lesionat i no pot continuar. Aquí veiem marxa, No confondre amb Stefan Petersen, que era el 2-7 i que... també és damunt el terreny de joc, és precisament qui llançarà la falta, aquí veiem. Llança la falta, escarrancida les mans Urruti. Cap problema, Urruti amb tranquil·litat, esgarrapa el màxim de temps possible, deixa pat Pedraza. Puja que endavant Pedraza. No para ni el públic, Pedraza per Julio Alberto. Un migcampista més, Julio Alberto. Ara enganxat a la banda, Esteban. No, sí, ha perdut Esteban a la lluita, Quina mort propi tenia el jugador de l'Orsa en aquell partit. I fem ja falta, fixa-t'hi, 4 minuts per arribar al final de la pròrroga. I el senyor no ho pugui veure, si la seva targeta. Crec que no. Compte aquest xut, refusa amb el peu Migueli, extra molt autèntic malson. Ja anava la segona jugada, s'empipa Aleksanko. Casarín que marca falta.
Perillosa, aquí estan ja morts, eh? Ja, jo no, no volia ni mirar. La relació del, oh, del Talín amb els àrbits ha estat històricament sempre una mica agri. Conflictiva, no? Sí. No hi ha hagut una gran entesa, però en fi, no és l'únic cas, eh? Mentrestant, déu-n'hi-do aquesta falta. Quanta gent es tapava les mans, a la cara amb les mans, eh? No volia mirar, no volia veure què és el que... el que podia passar. No és que ens haguessin fet massa perill en llançaments de falta durant el partit, però clar, alguna podia entrar. I és que era... faltaven 3 minuts i no tens temps, de reacció. Hagués estat un... Aquí hi veiem Larsson preparat per llançar la falta. El públic apreta. Cares desencaixades. Larsson, que té una bona canonada, provarà de fer el 3-1. Atenció. Pica Larsson la cama dreta, la tanca defensiva. Respira el públic. L'acció, però, encara és viva. El control que intenta Ekström. Urruti. Urruti per Julio. Però Pedraza, Pedraza. A Mia, a Calderé. Mira, combinant clos, no s'han entès. Recupera finalment Anderson. Si es veu més entès, més encès amb ell. Sí, sí. Nilsson. Però vaja, escolta'm, déu-n'hi-do aquí com pressiona la Calderé, eh? No, no, sí, sí, no podem parar d'un Barça fos, eh? No, en absolut, eh? No, no. Mira, mira, mira com busquen la contra. Estava jugant amb un orgull i amb una força al Barça. Aquest és Julio Alberto, deixant per Pedraza. Pedraza per Calderé. Julio Alberto ja fins a dir, buscant la rematada d'assistència a Calderé per Carrasco. No pot controlar el Lobo. La puntada de Fredriksson i és finalment servei davant de favor pel Barça. Això s'està acabant. Anem de cap als penals. No, no, no. Es queda la segona part. La... No, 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 això és la primera. No, no, això estem és... a la segona part de la pròrroga. Ja sí, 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 sí. Ja estem a la segona part de la pròrroga. Això s'està acabant. Això ja són els minuts. Bé, al final, aquí una caiguda... Els més curiosos que es van viure. De Paco Gol, home, i tant. No hi ha hagut res en aquesta caiguda de Clos. Quina mirada de Clos aquí a la defensa del Göteborg. És que el Barça va mossegar, en el bon sentit de la paraula. Home, tenia jugadors per fer-ho, eh? Sí. I aquí no, no... Pepes, entre cometes, no hi havia, no, eh? No, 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 tots no anaven per feina. Jugadors agressius, Calderé, Esteban, Víctor, Miguel i Clos, millor aquí, no s'arronsava ningú, eh? En absolut. Veus com dona la sensació de que el Barça té més fe amb els penals que ells? Perquè sí, ells juguen aquest puntet d'acceleració, de dona amb la pilota que em queda poc temps, que el Barça no el té, eh? Això no, no ho tenien computat, per entendre. No, exacte, no, no, no ho tenien previst. I quan els plans se te'n van en orris, ostres, tornar a recomposar la situació costa. Costa amb un equip tan ben treballat, tan ben armat, tan endreçat, on tot està molt calculat com el conjunt suec. No s'esperaven, tot i que era possible que passés, però arriba a aquesta situació, que abans tampoc, però mai has de perdre la fe. Perquè Europa remunta en 3-0, està a l'abast de pocs equips, eh? Quan estem parlant ja d'una semifinal i davant un equip com aquest, que era la revelació del futbol europeu. Això està a punt d'acabar, Carrasco que juga la pilota, xiula Casarín, marxem a la tanda de penals. Doncs arribem a la sort dels penals, l'eliminatòria que es decidirà des del punt dels 11 metres, Barça-Göteborg, un dels dos viatjarà o agafarà el passaport, el bitllet cap a la final de Sevilla. Empat a 3 al marcador còmput global de l'eliminatòria. I qui arribarà més fresc a aquest moment decisiu? L'estat anímic, en teoria, afavoreix el Barça. I això sempre és un plus a l'hora de no fallar des del punt dels 11 metres. I després la veterania i l'astúcia d'Urruti, que ja veureu el protagonisme que té a la tanda, algú prodigiós. Aquí ven ja Urruti, ja discutint amb l'àrbitre, pressionant a l'àrbitre, pressionant el porter, sí, sí, rival, sí, pressionant a tothom. Veiem, de... llançarà primer el Göteborg. Pettersson.
amb el dorsal 14, que havia entrat ara tot just. És el jugador més fresc del Göteborg, perquè havia entrat a la part final de la pròrroga, substituint el lesionat Holmgren. Urruti, que fa de les seves, pressiona al jugador suec. El Poli també apreta. Pica Peterson, gol. El primer que transforma el Göteborg, 0-1. I el Barça que intentarà empatar el marcador. A punt ha estat Urruti, que han endevinat la trajectòria de la pilota, però la canonada de Peterson ha estat important, era difícil d'aturar. S'ha llançat magnífic. Àlex Sanko, l'especialista del Barça en el llançament de penals. El capità del Barça a punt de llançar, llença i marca. Magníficament llançat el penal de José Ramón Àlex Sanko. Terry Venables amb Alan Harris, no, això l'ajuden. No ho veu clar, el Terry no ho veu clar. Això és una mica cara, ho creu. Malament, ho deuen passar als entrenadors. Tothom ho passa malament. Tota una feina de mesos a 5 llançaments de 10 minuts. Picarà Anderson, el penal favorable al Göteborg. El segon penal que intentarà transformar el conjunt suec. Tota la pressió del món per Anderson. Pica Anderson, gol. 1-2. El Göteborg para endavant al marcador. Bé, Archibald baixa per lesió en aquest partit. I aquí Urruti endevinant totes les trajectòries. Sí, sí. El que va de clar, això són campanades. Són bambapinazos i no... És molt difícil, però d'entrada, bona vista de Javier Urruti Coetxea. És Pedraza qui intentarà empatar el partit. Un moment ara, eh? Un moment ara. Atenció, Pedraza. Un moment, no ens posem nerviosos. Tranquilitat. Pica Pedraza, enganya el porter i marca. Magnífic, eh? Molt bé. Molt bé, Àngel Pedraza. 2-2 al marcador. Això és el llançament d'un avillós, eh? D'un tècnic. Molt bé, sí, sí. Pica bé, enganya el porter, col·locat, perfecte. Molt bé. Ara ves com jo vull que l'espectador repari amb el protagonisme de Urruti. Agafa la pilota, li dona l'àrbitre. Larsson a punt per picar el penal. Aquest tampoc les falla, eh? És l'home que llença les faltes al Göteborg. I els penals també. Pica Larsson, enganya Urruti, ara l'ha enganyat, gol. Ara l'ha enganyat. És el primer cop que enganyen Urruti en la tanda de penals. 2-3, cap equip ha fallat, cap pena màxima. La pressió era pel jugador del Barça. A punt està, però, de refusar amb el peu, eh? Carrasco, a punt per llançar el penal. Ara estem 3-3, eh? És correcte? Ara estem 2-3. 2-3. 2-3, 2-3 guanya el Göteborg. 2-3 guanya el Göteborg. Carrasco per empatar. Fixeu-vos. Carrasco per empatar! Refusa el porter. Ha refusat Bernerson, aquí ja ens volíem morir tots. Ha fallat el penal Carrasco. Ha fallat el penal Carrasco. Dostres. Anima Sánchez, es posa la mà a la cara a Archibald, es lamenta Carrasco. En fi, què passava aquell moment? Ara, tu res més has de a veure a Urruti. Oh, Urruti, tranquil. Llançarà Nilsson. Torbjörn Nilsson. Està enfonsat Carrasco, eh? Per menys. Nilsson per fer el quart. I hauríem de ser el golejador d'aquest equip, eh? Sí. L'11, el Göteborg pica, gol. Ha marcat. 2-4, eh? 2-4, efectivament. En aquell moment, si estiguéssim en una casa d'apostes, em sembla que no posaries 5 cèntims. Ara mateix, si falla el Barça, eliminat. Fora. Calderé té tota la responsabilitat. Quin moment. Oh, increïble, eh? Mare del senyor. Aquí has de tenir el cap fred, que no et tremolin les cames. En quina decisió va Calderé, el punt de penal, col·loca la pilota. 2-4. No pots fallar, 2-4. Si Calderé falla, adéu. Si Calderé falla, adéu. Pica Calderé i marca. Magnífic el llançament de Ramon Maria Calderé. 3-4.
3-4. De tota la Sierra marca el Göteborg, també ha encertat el primer match ball, però ara ve el segon. Ara ve el segon match ball. Si marca el Göteborg, es classifica. Roland Nilsson. Si marca, classifica. Si el falla, encara hi ha vida. Aquell és el defensa. Pica Nilsson, Urruti! En quin moment atura, eh? Urruti, que evita la desfeta. 3-4. Això no s'ha perdut. Somriu Terry, bueno, un somriure d'aquells nerviosos. Tothom anima Carrasco. Ha enfonsat pel penal fallat. És Manolo, també, que no va jugar aquest partit i cabe aquí Urruti atrapant. I fixa com no es deixa portar per l'eufòria, demana... No, calma. Això mateix. Que no està ni ha reguanyat ni ha res perdut. Qui llançarà el penal ara? Sorpresa. Com estem ara? Empatats. Estem 3-4. 3-4 encara guanya el Göteborg. Carrasco, que no acaba de recuperar-se. Carrasco no acaba de recuperar-se aquí. Veiem una imatge dura, eh? Sí, bueno, com diuen els entrenadors, res més la falla el que el llença, eh? Sí, a veritat, no, s'ha de ser valent i s'ha de ser una pasta especial per assumir aquesta responsabilitat. No vol mirar, eh? Carrasco no vol saber res. Atenció! Llançarà el Barça. Aquí llançarà el penal. Si el falla, 10, eh? Aquí el veiem, Urruti. L'home que acaba d'aturar un, eh? Urruti. És que és fantàstica l'autoritat moral d'aquest home. Urruti, si el falla, s'ha acabat. Archibald. Va ser de carrer, mirant-s'ho. Què està passant, que triga tant a llançar-se el penal? Sí, doncs. Home, és que és bàsic. Ja, però aquí paren amb els liniesmes, amb l'àrbitre... Aviam, potser perquè Urruti no estava previst que llencés, no sé com funciona això. A la vida anterior no li han de passar la llista dels jugadors que llencen el penal, no sé. Clar, això és una guerra nerviosa, això és insuportable, eh? Pel públic, pel porter que ha d'aturar el penal, pel jugador que va llençar, això no hi ha ser humà que ho aguanti. Per favor, senyor Casarín, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Amb tot el respecte, eh? Un calvari. Home, però per favor... No allargui més aquesta agonia, indiqui ja. Ara, home, ara, per fi. Tothom estava amb hipertensió. Oh, per favor. Mira, em sembla que és quan li fa una... Vinga, Urruti. Una canonada tremenda. Urruti, que xuta i marca. Aquí està, Urruti. Per empatar la tanda de penals. Calderé assenya, dona gràcies. Doncs res, això és un que no creu, eh? Aquí ja una errada... Et deixa pràcticament out. Empat a 4. Ha marcat Urruti. Que ara li comenta alguna cosa al porter. Somriu al porter. No, el convida al canyessi. Era tan burri. A veure si tens mamons de llançar-ho a tu. Que gran. Extraordinari. En fi, llançarà el Göteborg. Urruti. Cridava l'estadi del Camp Nou. És molt llarg, això, eh? És que no sé... Bueno, clar, perquè els jugadors es posen el xandall i fins que no arriba al seu torn, no... Tampoc feia tan fred, era el mes d'abril, eh? Sí, no s'entén. El 16 d'abril. I aquí, aquesta època, Barcelona fa una temperatura magnífica. Però no per jugar al suec, hem d'estar amb el xandall. Jo el que sé, entre l'ambient i tot, el pobre porter suec aquest, no sap on està. Aviam. I el Göteborg li dona un penal decisiu a un nen de... Mort. Sembla un bon jovenet, no? Amb el 2016 havia substituït Svensson a la segona part. Mort.
Quina enorme responsabilitat. 4-4 la tanda de penals. Es veu molt jove aquest noi, a més no era titular. 4-4 la tanda de penals. Carrasco, que encara no s'ha recuperat. Això va ser una foto que va ser un premi. Sí. Aquell primer pla... Gran foto, gran imatge. Em sembla recordar que va ser un premi de fotogràfic. Gran imatge de Lobo Carrasco. Amb aquella imatge... En fi, atenció aquí, a mort. Pica mort, fora! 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 El deliri a l'estadi. Tranquils, que encara hem de marcar. Carrasco, que ja s'havia passat la florida de cop. Va a parlar amb Urruti, ha enviat la pilota a la segona graderia, mort. I ara... Caixa o faixa? Aquí veiem Graham Turner, sí. Aleshores feia de traductor i d'auxiliar de premsa de Terry Venables. Avui delegat a la UEFA. Efectivament, sí senyor, a la UEFA Champions League. Mira. Víctor Muñoz. Això sí. Apa, que també li passaven les cames. Mare meva. Aquest no tenia por. El que deies Víctor. Abans del professional i no ser professional. Sí senyor, aquest és meu, jo aquí decideixo. Què caram? Què caram? Que no era res de tècnic, en absolut. Però tenia una bona... Però era un bon xut. Un sentiment professional, una enredesa, fora de sèrie. Aquí no sé si demana canvi de pilota al porter, fet el gest amb sí, les mans. Sí, perquè l'Urruti l'ha fotut un munt de peu cap amunt i el públic se l'ha quedat. Segurament. Això ja era un... Víctor. Ah, Déu-n'hi-do, era una posada en escena magnífica. Víctor. Això és a punt d'acabar. Víctor posa la pilota en camp al punt de penal. Pica Víctor. Ha estat magnífic, ha sigut un record imborrable i un dels partits més grans de la història del Barça. Ja està dit tot. Segur que sí. Berro para creerlo, titulava el Mundo Deportivo amb Andrés Estruells. Barça 3-0, a tant de penals, camí cap a Sevilla. Gràcies i fins la propera.